Benvingudes i benvinguts a la jornada de xerrades del Mobile Social Congress 2023, que és un projecte impulsat per CETEM Catalunya amb el suport de l'Ajuntament de Barcelona. Saludem també els que ens esteu seguint en línia. Us recordem que si voleu fer piulades, tant els que esteu en línia com els que esteu aquí, ho podeu fer a través de dos hashtags, que són Coixinet MSC23 i Coixinet al nostre mòbil, que també els podeu trobar, si voleu, també al Twitter de CETEM Catalunya. També recordem a les persones que ens acompanyeu en línia que la sessió està sent gravada. Per tant, cal apagar els mòbils i si teniu alguna pregunta, doncs la podeu dirigir al chat i allà doncs les anirem recopilant també. Primer tot, em presento, em dic Helena, soc periodista de Crític i avui us aniré guiant una miqueta en aquestes jornades, les diferents taules rodones d'aquest Mobile Social Congress 2023. Us poso res breument en context abans de donar com una petita benvinguda. El Mobile Social Congress és un projecte que pretén crear un espai de trobada i de reflexió entorn del model de producció i de consum de les tecnologies de la informació i la comunicació oberta a la ciutadania. En aquesta 8a edició, el lema és Activem la tecnologia justa i sostenible i avui hi haurà 3 panells on parlarem de diferents temes vinculats als impactes socials i ambientals de la producció de mòbils i tauletes. Les sessions d'avui, així com a aspectes tècnics, compten amb la traducció simultània, el castellà i l'anglès, tant com els que esteu aquí presencialment com els que ens esteu veient en línia, de manera que podeu escollir l'idioma, connectar amb vos al canal de l'idioma que voleu escoltar. També recordar als que ens seguiu en línia que no us heu de connectar a la pausa que hi ha prevista a les 7. Després de tots aquests aspectes tècnics i de posar-vos una mica com en context, ara sí, entrem en matèria. La jornada d'avui l'obrirem amb la benvinguda a càrrec de David Llista, director de Justícia Global i Cooperació Internacional a l'Ajuntament de Barcelona, i amb Clàudia Bosch, responsable de la campanya electrònica justa a CETEM Catalunya. Endavant, David. Bé. Gràcies. Bona tarda a tothom. Bé, novament, no? Qui ha de pagar més el mòbil té l'alarma de l'hora de berenar. Molt bé. Doncs, salut a tothom. De nou estem aquí per obrir una nova edició del Social Mobile, no? I ho fa sempre amb el context, i aprofita el context d'una de les majors congregacions més importants del món i demostratives de l'electrònica, no? On els representants d'empreses, d'estats i de potències tecnològiques mostren el seu poder i les últimes innovacions i qui té la tecnologia més grossa i fan grans negocis, no? En un context on tenim la ciutat amb prop d'entre 80 i 100.000 persones arribades de tot el món, i això que la Xina continua bastant tancada, el tema del Covid, i diguem-ne, i Barcelona treu pit de la seva marca tecnològica, que és més marca que, malgrat que és el quart ecosistema d'Europa d'start-ups digitals, que s'han anat produint també a la calor del mobile. Llavors, òbviament, quan un entra en aquest espai, doncs veu tota aquesta dimensió del negoci, d'aquesta, diguem-ne, avenç cap al futur, pensa en el que pot succeir en la seva feina, en la seva vida, en els propers anys, entra en una dinàmica bastant futurista, però hi ha un espai de discussió que no està molt visual, està molt minimitzat a dintre del Congrés Mundial, malgrat que en alguns espais es toca, que és tot el que té a veure amb una sèrie d'actors que estan fora, diguem-ne, de les baules privilegiades de la cadena global de subministrament, que són els de les fàbriques, no?, que són els de les mines, dels minerals, que són necessaris per la producció, són claus, els que estan visquent en les zones de trànsit de l'electrònica, i d'una sèrie d'actors que numèricament són molt superiors a aquests que tenim avui a Barcelona, no?
Ahir sortia un article en l'Ara que parlava, diu en el Botafumeiro, que és un restaurant, diguem-ne, bo de Gràcia, explicava el jefe del Botafumeiro, han arribat a fer gastos per comensal de 6.000 euros. No sé si algú d'aquí ha pres un menú per 6.000 euros, però has de fer-la molt grossa per arribar a aquest. T'has d'esforçar. Per tant, és un negoci que està en la punta, diguem-ne, de la piràmide capitalista actual, no? I que requereix una reflexió de fons també respecte a l'impacte. I això agraïm molt que CETEM hagi fet aquesta funció amb moltes altres organitzacions que també esteu treballant al voltant d'aquesta temàtica. I que Barcelona, que té una, sabeu que té una política de justícia global, Barcelona? Té una, val? Gestiona el 0,7 dels ingressos. Està orientada a la justícia global des de dos, diguem-ne, premisses. Una és que el món, i especialment durant la globalització, és profundament injust i està generant encara més injustícies amb noves formes, per exemple, amb el procés de digitalització. I l'altra premissa de la qual parteix aquesta política pública és que Barcelona, bueno, davant d'aquests problemes complexos com el canvi climàtic, com les migracions, aquests problemes són de responsabilitat compartida i Barcelona té una part d'aquesta responsabilitat compartida i l'ha d'assumir i ha d'intentar esmorteir-la, donat que és una ciutat global que consumeix productes de tot el món cada dia, que pren energia russa i ucraïnesa, que no, és una ciutat global, doncs ha d'assumir també aquesta part de la globalització a les seves polítiques públiques, no? I, per tant, donar suport a aquest tipus d'espais és una necessitat i un imperatiu. Llavors, avui pel dematí ens hem reunit amb els companys de Farmamundi que estan al Congo. Havíem finançat un projecte de crisi humanitària. Ens explicaven que la guerrilla M23, que té seu a Ruanda, no? Que és un país que està com disparant-se en quant a riquesa, de forma curiosa, no? Al costat del Congo, que s'està enfonsant, estaven envoltant la ciutat de Goma i està a punt d'implosionar-se. Jo li deia, hòstia, no estem rebent cap notícia d'aquesta crisi. Hi ha una quantitat de... Diu, ara els pobles cada dia repeteix la història d'entre la guerrilla, assassina 150 persones d'aldees de 400 persones, per tant, es carrega un quart de la població i va a la següent, i això està succeint tots els dies, no? Els cascos blaus. Bueno, doncs això té a veure amb l'electrònica, perquè, com sabeu, aquella geopolítica regional té a veure amb l'exportació de minerals, amb creixement per una sèrie de potències, entre ells la Unió Europea, que han decidit fer una transició digital i una transició ecològica, que requereix també panells solars i una revolució verda. Per tant, tot això és una demanda que, com arriba a perifèries com Filipines amb les fàbriques o com el Congo amb les mines, és generar una hipertremolor i una inflació amb aquest tipus de guerrilles i despropòsits en la governança d'aquests països. Per tant, l'electrònica és l'avantguàrdia de les cadenes globals de subministrament injustes, val? I les hem d'analitzar, les hem de tractar, les hem de posar al focus, i això, diguem-ne, ho feu molt de vosaltres, però CETEM amb aquest social mobile ho fa molt encertadament perquè genera aquest vincle, aquest interès per la tecnologia, i li posa el contrapunt en el moment que la gent està parlant de tecnologia i TV3 cada dia surt, no? I l'altre, vale? Llavors, molt bé. Què fa l'Ajuntament de Barcelona? I amb això acabo, sobre el tema de la compra pública, no? Perquè podem desplegar una política d'ajut internacional finançant projectes d'ONGs o fent cooperació tècnica amb Amman, amb Tunis, amb l'Havana, amb Bogotà. Però, per l'altra, tenir polítiques de compra pública que comprin a empreses que violen sistemàticament els drets humans de la població uigur, per exemple, en la compra d'artefactes electrònics, siguin ordinadors o siguin telèfons mòbils o siguin bateries elèctriques pels cotxes de la Guàrdia Urbana o dels bombers, etc. Què fa? Bé, amb la Carla, aquí present, que és la nostra tècnica de compra pública i drets humans,
i amb xarxes, no, com la de la Laura, l'Electronics Watch, que junta moltes, moltes administracions públiques, que són compradors, ONGs que tenen coneixements transnacionals i sindicats que estan a la Xina, a Singapur o a Filipines, treballem plegades per generar una nova governança sobre l'electrònica i impulsar processos de compra que, quan sabem que hi ha una vulneració, perquè ens ho diu un sindicat de Filipines o de Malàisia, els diem a les empreses que ens venen a nosaltres, tio, has controlado aquí que el que estàs comprant? Saps que en aquesta fàbrica hi ha indicis de violacions sistemàtiques de drets humans? Ho pots consultar, sisplau, ho pots moure, i generem moviments, diguem-ne, de justícia global interns a la globalització, una mena de contramoviments diferents a baixar els preus, a veure qui em dona més bon preu i comprar-li el més barat, que és el que també vulnera més els drets humans. Vale? Això és un exemple. Hem anat introduint diferents mecàniques en la compra pública de l'administració pública. Estem aprenent molt, sobretot, de les administracions nòrdiques, d'Oslo, de Suècia, etc. Però al sud d'Europa som ara dels que està més avançadet i estem treballant amb altres administracions, amb ONGs i amb tota la comunitat i amb sindicats, i esperem poder-ho fer perquè estem a mitges. No hem aconseguit. L'Ajuntament de Barcelona continua comprant empreses que violen drets humans, sigui el Florentino, a Ferrovial, que ara està en els mitjans de comunicació, o a IBM, que ara és el Lenovo, no? Vale? O sigui que bon social. Gràcies a TEM per organitzar-ho i seguirem donant la pallissa. Molt bé. Moltes gràcies, David. Ara donem pas a la Clàudia Bosch, que és la tècnica de la campanya electrònica justa CETEM Catalunya, perquè també ens doni la benvinguda. Gràcies, Anna. Bueno, jo no m'allargaré gaire perquè vull respectar el temps dels panells, que és per el que hem vingut avui. També, bueno, abans de tot, també m'agradaria presentar la Judit, que la tinc aquí al costat. És la meva companya a CETEM, predecessora com a responsable de la campanya electrònica justa i també una de les meves mentores actualment. Bé, es volia explicar una mica com CETEM acaba estant en un dia com avui fent això. CETEM és una associació sense ànim de lucre amb més de 50 anys d'història. Tot va començar amb una mena com de voluntariats internacionals, fins que va arribar un punt que es va veure que el que s'anava a fer allà a un país llunyà del qual no es coneixia gaire la realitat no era ajudar, sinó que el que havíem de fer era revisar-nos el que estàvem fent aquí. Així és com neixen les campanyes de CETEM. Electrònica Justa és una d'elles, però no l'única. També tenim una campanya similar, però basada en el tèxtil, i una altra sobre la banca armada, juntament amb el centre de l'AS. Aleshores, fa 8 anys que celebrem aquest congrés i, malauradament, continua sent molt necessari un congrés com aquest. El Mobile World Congress, com bé ha explicat el David, s'emporta un protagonisme excepcional aquests dies als mitjans de comunicació, i això ens obre una finestra d'oportunitat per visibilitzar aquests impactes que estem intentant denunciar al llarg de tot l'any als mitjans. També vull agrair la col·laboració en Dies d'Agost, que ens ha aconseguit moltes entrevistes a mitjans i ens ajuda a transmetre aquest missatge. I bueno, us vull agrair a totes per venir avui i també explicar-vos que això és només la punta de l'iceberg, que a partir d'aquí forcem a conèixer-nos més entre entitats, a col·laborar més, a forjar vincles amb contraparts del sud global i també a buscar noves maneres d'arribar a nous públics. Així que el mobile continua viu, i esperem que continuï sent una plataforma ben útil per denunciar els impactes lligats a la cadena de subministrament de l'electrònica. En el programa d'aquest any hem intentat cobrir una mica tota aquesta cadena, des de la part de l'extracció de minerals, passant per les fàbriques, a la part de fi de vida, una mica per cobrir tot aquest recorregut que fan els nostres dispositius. I hem intentat aportar el màxim de veus crítiques que ens ajudaran a entendre la complexitat que hi ha darrere d'aquestes cadenes de subministrament. Em fa la impressió que quan pensem en tecnologia el que ens ve al cap són com futur, innovació, progrés, com coses intangibles, però hem d'aprendre a
consciència que tota aquesta tecnologia depèn d'una base material molt important, que no és intangible, que no és invisible, que no és abstracta. A darrere hi ha persones i avui hem vingut a posar aquestes persones aquí a davant. Així que no m'allargaré més. Amb això dono la paraula a l'Helena, que ens anirà guiant durant la jornada d'avui, i ja s'acosta l'hora de començar el primer panell. Així que ja està. Gràcies. Molt bé. Doncs, moltes gràcies als dos, a la David i a la Clàudia. Em sentiu bé? Sí, perfecte. Doncs, abans de procedir amb la primera taula, vull informar-vos que a l'entrada trobareu la informació per participar de les al·legacions contra la iniciativa minera Les Naves, presentada per l'associació Plataforma No a la Mina de Canyaveral. Per tant, si voleu sumar-vos a les al·legacions, a l'entrada trobareu la informació i també la, i més informació sobre el projecte i el procediment. Ara sí, després d'aquests incisos, us recordem, podeu piular amb els coixinets que us hem comentat, coixinet MSC23 o coixinet al nostre mòbil. I passo a presentar-vos la primera sessió d'aquesta jornada d'avui, que està completament dedicada a les Filipines. A aquest país que en les últimes dècades s'ha convertit en un gran exportador de components electrònics, però que, per altra banda, també tanmateix s'ha convertit en l'escenari de vulneracions de drets humans i laborals, on el govern és còmplice també de, les, de la persecució d'activistes i de líders sindicals. Aquesta primera sessió d'avui la moderarà la Marta Rivera, que és tècnica de justícia econòmica de l'Observatori DESC, graduada en Dret i Economia i del màster de recerca en Sociologia i Demografia. Així que ara sí, faig posar a la Marta i us deixo amb aquesta taula sobre Filipines i la indústria electrònica. Disculpeu. Com deia, jo sóc la Marta Rivera, sóc tècnica de l'Observatori DESC i nosaltres també treballem fent una anàlisi de l'impacte de dels impactes socials i ambientals de diferents indústries, treballant perquè les empreses transnacionals es responsabilitzin per les vulneracions de drets humans i ambientals que es produeixen al llarg de la cadena de subministrament. I, de fet, per aquelles interessades en també en les vulneracions de drets socials i ambientals que es produeixen arran de noves digitalitzacions, la setmana que ve presenteu un nou informe sobre els impactes de les economies de plataforma, empreses com Glovo, Amazon i Uber, la setmana que ve a la Lleialtat Sencenca, aquí, aprofitant per aquest espai. Però, òbviament, vosaltres heu vingut aquí no per escoltar-me a mi, sinó per escoltar aquest impressionant panell que de ben segur que serà extremadament inspirador i que contem amb Camps de Ligente, després contem amb Nadia de León i, en tercer lloc, a més aquí, en format presencial, amb Sarina Musri. I em sembla que passo ja a la primera panellista. Camps de Ligente, ella és directora del Center for Trade Union and Human Rights i em sembla que es connectarà en format híbrid. Em sembla que la tenim ja connectada o... Sí? Ah, no, comença... Perdoneu. Doncs potser començarem amb la panelista que tenim aquí, de fet, en format presencial. Ella és Sarina Musri, ella és advocada de drets humans i també és defensora i ha vingut aquí per explicar-nos diferents casos en els que ha estat treballant a les Filipines pel que fa a persones defensores de drets humans. També és membre de diferents sindicats en la seva qualitat d'advocada i ara mateix també està col·laborant amb l'Associació Catalana de la Pau. Així que, sense cap més espera, si us plau. Endavant. Buenas tardes. Buenas tardes a tots, a totes. I think, first of all, thank you very much for... En primer lloc, moltes gràcies per aquest espai que m'heu convidat a compartir per parlar de la situació dels drets humans a les Filipines, sobretot dels drets dels treballadors, sobretot en el sector de la indústria electrònica i anar a l'origen d'aquests aparells electrònics que es troben a les muntanyes de les Filipines. Moltes gràcies pel temps que em concediu. Si no m'equivoco, a partir de la conversa amb la Clàudia, per tal que tots nosaltres entenguem la situació,
dels drets dels treballadors en el sector de l'electrònica a la Filipina, potser seria millor que comencessin les meves dues companyes. Penso que en les comunicacions, primer, hi ha la comunicació dels sindicats, del Center of Trade Union, perquè ens expliqui una mica què passa en aquest àmbit. I després... que ens estan, que faran les, els seus panells en format híbrid i, per tant, donem entrada a la Camps Deligente. Ella és directora del Centre de Center for Trade Union and Human Rights, com estava dient, i també ha estat encarregant-se del Departament de Públic, Informació i Educació de la seva organització. Ella s'ha dedicat a sensibilitzar sobre quina és la situació de, dels sindicalistes a les Filipines i també de fer accions de capacitació tant per les persones treballadores de la indústria electrònica com per les persones sindicalistes. I ens donarà una mica un estat de la qüestió sobre quines són les condicions laborals de les persones que treballen en aquestes indústries en aquell país. Així que, sisplau, endavant. Can you hear me? No sé si em podeu sentir. All right. All right. Em sembla que no l'escoltem. From the Center for Trade. En el Centre de Sindicats i Drets Humans, ens agradaria donar les gràcies al CETEM per donar-nos la possibilitat de parlar sobre la situació dels treballadors del sector electrònic a les Filipines. Can I share my slides? Puc compartir les meves transparències? Sisplau, encara no et sentim a la sala. Camps, si poguessis esperar fins que et puguem escoltar totes les presents. All right. Som-hi. All right. Gràcies. Can you talk again? Aquests problemes tècnics. Hello. Hola, em sentiu? Hello, can you hear me now? Hola, em podeu sentir? Yes. Hello. Hola, de nou. You can hear me now. Ara em podeu sentir? Hello. Hola, hola. Yes, please, sí, pot continuar. Algú podria compartir les transparències que he enviat? Gràcies. Perdoneu, és un poco complicado. Again, we thank CETEM Catalunya. Moltes gràcies al CETEM Catalunya per convidar-me i oferir aquesta possibilitat de compartir la situació dels treballadors del sector de l'electrònica a les Filipines. M'agradaria donar una visió general sobre la situació dels treballadors del sector de l'electrònica a les Filipines, basant-me en la nostra feina. Col·laborem amb Electronic Watch, també col·laborem amb sindicats locals i xarxes de treballadors del sector electrònic. Aquí podem veure, tenir una idea general sobre com la indústria de l'electrònica és l'exportació més important de les Filipines i és el motor del sector econòmic. I aquest sector està dominat per multinacionals. Aquí tenim algunes xifres. El novembre del 2022, el sector de l'electrònica significava un 64,3% de les exportacions de les Filipines i significava 4.500 milions de dòlars el novembre d'aquell any. I les exportacions totals del 2021 superaven els 45.000 milions de dòlars. 45.000 milions de dòlars.
o què fa l'ocupació en funció de les dades que tenim de 2018, aquest sector ocupava 3.200.000 persones de manera indirecta i directa, i més del 60% són dones. Les dones es prefereix a les dones per part d'aquestes empreses perquè pensen que fan una feina més acurada i que són més destres a l'hora de muntar aquests components electrònics. Es va fer una avaluació del risc amb l'ajut d'Electronics Watch el 2016 i es van veure que hi havia alguns problemes que plantejaven els treballadors en el sector. Aquí veiem un salari baix, les faltes de seguretat laboral, que se'ls obligava a treballar hores extres, unes pobres condicions de treball i violacions contra la llibertat d'expressió. Següent transparència, sisplau. Pel que fa als sous, a Filipines continuen sent insuficients per a poder pagar les necessitats bàsiques dels treballadors. Ara es demana que hi hagi un augment del salari i també que es torni a imposar un sou mínim nacional que s'augmenti. Sobretot hi ha hagut protestes els darrers anys quan han augmentat el preu de productes bàsics. Les famílies filipines gairebé no poden mantenir-se amb els salaris extremament baixos. Una família de 5 persones ara guanya $21 el salari mínim per dia. El més alt que hi ha és $10.4 per dia. I veiem que és molt difícil que una família pugui sobreviure amb això. I les empreses es situen en regions on tenen els sous més baixos. El més baix és $6.4, el salari més baix, a la regió 13. En aquest estudi que vam fer el 2016, també vàrem estudiar les condicions laborals i els treballadors els obligava a treballar hores extres sense donar-los dies de descans. I això és un factor de risc perquè es consideri aquesta feina un treball forçat. I se'ls obligava a fer això per tal de renovar-los el contracte o de continuar treballant. Les Filipines ha intentat aplicar la setmana de feina de 4 dies. Els treballadors treballen més hores i no poden descansar ni dedicar temps a la seva família. També hi ha falta de seguretat al lloc de treball, tot i que el govern diu que el 70% dels sectors tenen feina regularment, però aquestes dades venen només de les feines directes, que inclou entre 300.000 i 500.000 treballadors. Hem també fet un estudi de les feines indirectes i també hem vist que s'han vulnerat molts drets, sobretot durant la pandèmia, perquè no se'ls proporcionava assistència sanitària i protecció que podia portar a situacions de risc durant la pandèmia. Alguns treballadors han manifestat que s'ha rescindit el seu contracte com a mesura disciplinària i que se'ls castiga si s'organitzen en sindicats. Els
alguns treballadors no se'ls permet de unir-se a les als sindicats si no són treballadors permanents. Però un dels principals problemes és que hi ha molts treballadors que no tenen una feina permanent o un contracte permanent i això no els permet formar part del sindicat, sindicar-se. Es viola la llibertat d'associació. Els sindicats, de vegades, no estan presents en aquests sectors. Aquestes organitzacions o aquests sectors paga molt poc als treballadors que no estan sindicats. Alguns empresaris contracten a treballadors, però no els donen, no els fan un contracte permanent i això no els permet formar part dels sindicats. Moltes vegades no se'ls fa un contracte escrit, sinó que és un contracte oral. La situació de les companyies a les zones econòmiques especials significa que moltes vegades no es poden els treballadors manifestar. Moltes empreses electròniques estan, filipines estan en aquestes zones econòmiques especials que tenen lleis una mica diferents en el que les empreses reben més beneficis, tenen una independència industrial, per tant, no hi ha una política de vaga ni sindicats i els treballadors que estan en aquestes zones ho tenen molt difícil a l'hora d'organitzar-se en sindicat perquè hi ha unes mesures de control estrictes. I és més difícil per aquests treballadors dur a terme accions socials en aquestes zones. Una altra forma de violació d'aquesta llibertat d'associació que hem vist en el nostre estudi, i sobretot durant la pandèmia, va ser la campanya que es va dur a terme per acabar els conflictes locals relacionats amb els comunistes. Aquí hi havia, estaven alguns lligats als sindicats. Hi havia el Nexperia Philippines, que és un sindicat on hi ha treballadors d'aquests sectors de l'electrònica. El sindicat es va crear fa uns anys, però les forces estatals els continuen atacat aquest sindicat i el considera com un terrorista i amenaça els treballadors i els líders sindicals d'aquest sindicat i els diu que si no surten del sindicat els col·locaran en una llista negra o els arrestaran perquè violen aquesta llei antiterrorista. Per tant, coses com aquestes passen i es pot veure que la concentració de sindicats es dona a Mindanao, a Cavite, a Laguna. És trist, però aquestes forces estatals estan lluitant contra els sindicats i fa poc es va crear la missió tripartida de les Filipines i això va alarmar alguns treballadors o membres dels sindicats perquè afecta la llibertat d'associació. Ja he pràcticament acabat la meva presentació. Les Filipines considera un dels països més perillosos pels treballadors. El 2021, Dandi Miguel, la presidenta de Fuji Electric Philippines, del sindicat d'aquesta empresa, va ser assassinada. Era un líder molt jove, sindicalista molt jove, i va ser la darrera víctima d'aquests assassinats extrajudicials. Tot i que no s'ha fet justícia per ell,
16 víctimes més d'aquests assassinats extrajudicials de sindicalistes i treballadors. Propera transparència, sisplau. I acabaré la meva presentació amb aquestes fotografies. Tot i aquests reptes i amenaces pels treballadors, continuen lluitant pels seus drets per crear sindicats enfront del detriment de les condicions laborals i per lluitar a favor dels treballadors. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Camps. Moltíssimes gràcies. Hola. Hola, hola. Sí, ara. Doncs ara sí. Moltíssimes gràcies, Camps Diligente, per aquesta visió més global sobre quines són les condicions laborals de les persones que treballen a Filipines, al món de la indústria. No? Veiem, ens ha relatat com diverses persones que treballen a la indústria pateixen condicions precàries i se'ls vulneren diferents drets, com el dret d'associació o el dret de sindicar-se, no? Donada aquesta baixa sindicació o pràcticament inexistent. Avançant una mica ja a la discussió sobre què podrien fer les empreses o què estan fent per millorar aquestes condicions, tenim la segona panelista. Ella ha treballat sobre quines són les condicions de seguretat o de falta de seguretat que pateixen les persones treballadores en aquesta indústria i també quin és el seu accés a plans de salut, quines són les condicions de salut que afronten. Per això tenim amb nosaltres Nadia de León. Ella és directora del Institute of Occupational Health and Safety Development a les Filipines, perdoneu, el nom està en anglès. I abans de ser la directora de la seva organització, també va treballar com a organitzadora sindical. Abans de també ser directora d'incidència política a la seva organització. Per tant, per parlar-nos d'aquestes condicions d'inseguretat o seguretat i també condicions de salut, endavant amb la segona panelista d'avui, la Nadia León. Nadia de León. Yes. Good afternoon, everyone. Bona tarda a tothom. Espero que em pugueu sentir. Yes, we can hear you. Bona tarda, em dic Nadia de León i vinc de les Filipines. Voldria donar les gràcies a CETEM per haver-nos convidat com a Institut d'Occupational Health i Safety Development per compartir informació sobre la nostra feina, sobre la seguretat i els drets dels treballadors en el sector de l'electrònica. El nostre objectiu principal és protegir i cuidar els drets dels treballadors pel que fa a la seva salut ocupacional i la seva seguretat, conscienciant sobre la necessitat i la importància d'aquesta seguretat en el lloc de treball. I, juntament amb els treballadors, els ajudem a desenvolupar els seus propis programes de seguretat en el lloc de treball. Tenim diversos programes, educació, recerca, on duem a terme aquestes feines. També fem un reconeixement de seguretat i d'elements de seguretat com a principi fonamental i dret als sindicats i per grups com el nostre. Hem d'assegurar que aquests programes s'inclouen sempre en els nostres plans d'acció i en els nostres moviments. Hem pogut incloure aquests drets a la nova llei de salut
ocupacional que tenia a veure amb el dret a saber, el dret a negar-se a realitzar treball no segur, el dret a informar d'accidents i el dret a fer servir equip de protecció personal. Aquesta llei 110-58 no incloïa la criminalització de les violacions de seguretat per les quals hem fet campanya, però el seu passatge històric va ser un guany significatiu pels treballadors i per les famílies de les víctimes per la seva lluita per la justícia. També es pot considerar com un pas positiu en la nostra campanya per defensar el dret bàsic dels treballadors per a la salut i la seguretat. Aquests treballadors moltes vegades han acabat morint, han acabat ferits o morint. El 2018 es va demanar que s'implementessin polítiques i programes de salut mental i implementació també de polítiques no discriminatòries en el lloc de treball. L'any següent es va aprovar la llei de l'ampliació de la baixa per maternitat. Abans eren, antigament eren 60 dies i es van ampliar. Amb 15 dies per als pares solters o pares sols. Ara estan treballant en condicions de seguretat els treballadors? Doncs no. Continuem tenint encara molts casos d'accidents. Tenim molts dels morts que podien haver estat previngudes l'any passat, el 2022, en només 6 setmanes, entre maig i juliol, es van reportar 12 morts. Basant-nos en les dades últimes, això no és un reflex del panorama general. La mort de treballadors no es representa en aquestes dades i el govern només pot cobrir una petita part o un petit percentatge d'aquests establiments pel nombre d'inspectors que existeixen. Els treballadors durant la pandèmia van esdevenir encara més vulnerables i la protecció pels treballadors es va fer més difícil. El govern no va aconseguir protegir els treballadors del Covid-19. Les grans multinacionals electròniques que se suposava que complien els codis de les indústries netes tampoc no van protegir els seus treballadors del Covid-19. Van morir 3 treballadors i es van infectar milers. Més de 2.600. Molts es van debatre entre la vida i la mort. Fins i tot abans de la pandèmia, la nostra organització treballava amb la indústria electrònica i amb els sindicats. L'any passat, el 2022, vam fer un taller sobre OSH en les indústries electròniques, parlant de les preocupacions principals sobre aquest tema, els treballadors han expressat la seva preocupació sobre la seva exposició als productes químics als llocs de treball. Alguns treballadors estan alarmats
que es vulnera el dret de conèixer a quins productes químics estan exposats i els seus efectes sobre la seva, els efectes d'aquests productes sobre la seva salut a mitjà i llarg terme. També s'ha reportat l'absència d'equips de protecció, equipament de protecció d'aquests productes. També ens trobem amb perills ergonòmics. Encara hi ha empreses que no compleixen amb la llei OSH pels que fa als comitès de seguretat. No són tampoc conscients dels programes de compensació governamental on els treballadors que tenen accidents tenen dret a compensacions, la qual cosa mostra que la lluita per la seguretat continua. La cultura de la negligència per als treballadors d'OSH passa per penes estrictes, com en el cas que on van morir 70 treballadors van morir el 2015. Encara els responsables estan lliures i no han rebut, rendit comptes. I les compensacions no han passat de 100.000 pesos. La llei 21-26 vol criminalitzar aquestes violacions als estàndards de la OSH. També continuem amb la recerca pel que fa a tot el que està ocorrent en matèria de malalties, salut i símptomes dels treballadors a la xarxa de la indústria electrònica, que representen més o menys 10.000 treballadors de la indústria. Volem recollir aquestes dades essencials i utilitzar-les per poder donar a conèixer les guies o els mandats de l'OSH en el sector. 15 dones de 60, 15 de 60 van haver de demanar baixa per problemes de salut, el que fa a infeccions d'orina, de càncers cervicals, càncer de coll uterí. Estem també promovent la detecció d'aquest càncer de coll uterí amb treballadores d'aquest sector. I aquestes empreses haurien de dur a terme aquests controls. Vam organitzar un mòdul de formació perquè de com organitzar un comitè per promoure la seguretat en el lloc de treball. I vam organitzar aquest taller amb treballadors del sector de l'electrònica. També animem que els sindicalistes ensenyin a les altres i sindicats que expliquin a tots els sindicats que promoguin aquest missatge perquè cada vegada estiguin més informats els treballadors i els sindicalistes de quins són els seus drets. OSH és una bona eina pels treballadors. Estem al costat dels treballadors i creiem fermament que els llocs de treball que tenen el suport d'aquests sindicats són llocs de treball més segurs i més forts. Demanem llocs de treball segurs ara.
Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Nadia de León, per aquesta exposició. A mi, personalment, les ponències de persones com la Nadia, quan ens expliquen la feina que estan fent des de Filipines per millorar les condicions laborals de les persones treballadores allà, em recorda com és important aquest treball dual, no? Tant amb les organitzacions que estem aquí fent incidència per millorar les condicions laborals al llarg de la cadena de subministrament, com la feina que fan directament elles allà, tant d'incidència política perquè s'apliquin les normatives als països d'origen, com les formacions, per exemple, que es fan amb les persones treballadores. Per tant, no reforçar el que estava dient la Clàudia al principi sobre aquesta importància de treballar tant des del nord com del sud, i també de tenir aquesta capacitat de denúncia, no? de les condicions als llocs de manufactura, d'extracció d'origen. Respecte a aquesta denúncia, tenim la sort de comptar aquí presencialment amb la Sarina Musni. Ella és advocada i defensora de drets humans i ens va explicar la seva experiència respecte a diferents casos que ha portat amb els que ha treballat a Filipines, no? amb persones defensores. Crec que és especialment important recordar que les persones defensores de drets humans, no aquelles que denuncien les vulneracions que es cometen arreu del món, continuen patint avui un alt nombre d'agressions que van des de les amenaces, com les agressions físiques, com assassinats, no? com el cas que ens estava explicant la companya al principi, i que aquesta tasca de denúncia es torna encara més perillosa, encara més important en països com les Filipines, on informes com Global Witness ens ensenyen que continua sent dels països, si no és el primer o el segon, però dels top 3 on es produeixen més agressions a persones defensores de drets humans. Per tant, visibilitzar la tasca que fan persones com la Sarina és especialment important per donar-li la importància que siguem conscients de, no, també un altre cop, com deia la Clàudia al principi, que darrere el que nosaltres consumim hi ha persones, hi ha drets que estan vulnerats d'aquestes persones, hi ha persones que les denuncien i que també pateixen agressions a causa d'això. Per tant, moltes gràcies per venir aquí, per poder-te escoltar i, sisplau, endavant. Muchas gracias a ti. Thank you very much also for listening to our story. Gràcies per escoltar les nostres històries i per estar aquí avui amb nosaltres per mostrar solidaritat, no només amb els treballadors, amb els advocats i amb les poblacions autòctones, les poblacions indígenes, que són una de les comunitats més afectades per aquesta indústria electrònica i més tocades. M'agradaria agrair a la CAMS i a la Nadia per presentar la situació dels treballadors a les Filipines i sobretot en el sector de l'electrònica. Com podeu veure, els temes laborals se centren en dos casos, sobretot el contracte dels treballadors o la no regularització dels treballadors i l'exercici del seu dret a l'associació o de crear o unir-se a un sindicat. Dos drets essencials dels treballadors, ja sigui del sector de l'electrònica o qualsevol altre sector industrial al qual es pertanyi. A les Filipines, aquests dos drets estan en una situació difícil. La CAM ens ha ensenyat fotografies on es veuen treballadors protestant que demanen salaris més alts, més elevats, o la Nadia ens ha ensenyat treballadors que demanaven més condicions segures, sobretot durant la Covid. Per tant, el moviment dels treballadors és un moviment actiu a les Filipines. Tanmateix, els drets laborals i les persones que defensen aquests drets laborals i drets humans se'ls està etiquetant i se'ls està etiquetant d'una manera molt precisa, i intentaré explicar què és aquest red tagging, aquest etiquetatge vermell, i què s'està fent per combatre-ho.
Okay. What's this red tagging? What is this red tagging? Què és? Què és aquest etiquetatge vermell? En el cas de Zarate versus Aquino del Tribunal Suprem, hi va haver una opinió diferent del jutge Marvic Leonen que definia aquest fenomen com el fenomen d'implicar a líders de grups civils progressistes en crims atrossos, que es denomina això, l'etiquetatge vermell. És presentar l'altre com a dolent, etiquetar-lo o culpabilitzar-lo d'associació amb diverses organitzacions. I aquestes agrupacions són estereotipades o caricaturitzades per part de militars com a grups comunistes, el que els converteix en objectius fàcils de les unitats militars o paramilitars del govern. Per tant, aquest red targeting, aquesta manera de designar-los i convertir-los en qualsevol en membres, líders d'organitzacions civils, etiquetar-lo com a comunista. I sabem que els comunistes els coneix com els rojos, per això es diu aquest etiquetatge vermell, però això és perillós. La Comissió de Drets Humans a les Filipines també ha descrit aquest fenomen com un acte per part d'actors estatals, particularment d'agències policials, per presentar individus, grups o institucions públicament com grups que estan afiliats al comunisme o que són grups d'esquerres terroristes. Per tant, són aquests actors estatals que etiqueten aquestes persones o aquestes organitzacions com a comunistes o terroristes. Un dels membres de la nostra organització d'advocats, l'organització nacional, que es diu Angelo Carlo Guillen, també ha analitzat aquest fenomen i ha dit que és un mecanisme que utilitza el govern de les Filipines per desacreditar, incitar la violència i l'odi contra persones crítiques contra el govern, membres de l'oposició, sobretot activistes, persones que pertanyen a grups progressistes i persones que critiquen les polítiques antipopulars i opressives del govern Duterte. Aquesta pràctica de l'etiquetatge vermell, del red tagging, ha existit ja des del en el passat, però durant el govern Duterte es va intensificar i això continua ara amb el govern actual. Hem esmentat com se'ls designa aquestes persones com a persones dolentes. I què passa? Com ho fan? Doncs ho fan així, amb cartells que es mostren vandalitzant les parets, on s'escriuen el nom de les persones, o NPA, que és el Nou Exèrcit Popular, que és l'exèrcit del Partit Comunista de les Filipines. Sí, podem veure com es vandalitzen. El que s'ha escrit aquí és una equació matemàtica. Musni, la meva família, defensors dels drets humans, més Arate, també un defensor dels drets humans, congressista i advocat, i Tabakon, que és un mestre del sistema públic. Tots aquests tres són iguals al Nou Exèrcit Popular. És a dir, tots nosaltres, que som advocats o professor, que defensem els drets humans, som combatents. Se'ns presenta així. Això és el que diu i com es presenta. També es pot fer aquí amb toldos, amb noms de les organitzacions aquí que es presenten com organitzacions que van en contra de la democràcia o enemics del govern. I totes aquestes organitzacions són organitzacions progressistes, civils, que lluiten a favor dels drets democràtics. O aquest altre cartell. Són organitzacions que treballen perquè es facin
organitzacions, eleccions, perdó, o per poder participar en aquest procés electoral. I se'ls assenyala com membres del Partit Comunista o d'aquest nou exèrcit popular. Aquest red-tagging també es pot fer en forma de pamflets. Aquests pamflets es distribueixen en reunions públiques o quan la gent es reuneix, per exemple, quan hi ha una reunió, es deixen aquests fulletons a fora i aquí surt els noms de les organitzacions de l'esdeveniment, les persones que parlaran a la reunió com a membres del Partit Comunista o d'aquest nou exèrcit popular. En tot això es distribueix i s'assenyala a les persones d'aquesta manera. Hi ha aquest assenyalament. Aquí es presenta aquest home que hi ha aquí, que és un capellà de l'Església Independent de les Filipines, que està al servei dels pobres, que va a les comunitats rurals, i per aquest motiu ell i la seva església, l'Església Filipina Independenta, se'ls assenyala com a una associació comunista i, per tant, com un dimoni. Aquestes són només unes maneres de fer aquest etiquetatge vermell, aquest red-tagging, aquest assenyalament vermell. També aquí uns altres fulletons, aquí es veu la meva mare i jo, com si fóssim els oficials d'un batalló d'aquest nou exèrcit popular. La meva mare també és una advocada que lluita a favor dels drets humans, va formar part de la Comissió Nacional de Relacions Laborals del Govern, però com que és una advocada liberal, se la presenta com un alt càrrec d'aquest nou exèrcit vinculat al Partit Comunista. El relator especial de les Nacions Unides sobre les execucions extrajudicials i sumàries, el senyor Philip Alston, quan va visitar les Filipines el 2017, va observar que el resultat d'aquest etiquetatge vermell és una àmplia gamma de grups, inclosos els defensors dels drets humans, dirigents sindicals, periodistes, professors, sindicats de professors, grups de dones, organitzacions indígenes, grups religiosos, grups d'estudiants, defensors de la reforma agrària, són classificats com a contraris i, per tant, enemics de l'Estat. I això, es consideren objectius legítims. Per tant, aquest etiquetatge vermell desfà una mica, difumina la línia. No es diferencia entre un civil activista i un combatent. I això va en contra de la llei humanitària internacional. I aquest etiquetatge vermell pot portar a un desprestigi de la reputació. Tothom pot veure el teu nom escrit en aquestes pancartes que hem vist. Zarate és un terrorista. I tot això fa que la reputació es malmesi, que hi hagi una difamació pública. La gent s'allunya de tu, de la teva organització. La vigilància. Hem vist que un cop el nostre nom està en aquests fullets, en aquests prospectes, en aquests cartells, doncs hi ha una vigilància a l'oficina, a casa, quan anem a les reunions, a les activitats de protesta, i ho veus, veus que t'estan seguint. Hi ha algú que actua d'una manera estranya. Veus que hi ha cada vegada més vigilància. Ciberatacs.
Molts dels nostres col·legues han estat atacats, han estat víctimes de troleig a les xarxes socials. I diuen, ah, això és perquè et reuneixes, perquè ets un terrorista, ets un enemic de l'Estat. I pateixen aquest atac a les xarxes socials. L'assetjament judicial, aquest és un cas dolent. Es fabriquen, es construeixen càrrecs falsos, càrrecs penals. Hem vist que els que defensen els drets humans han de fer front a aquests càrrecs fàcils. I moltes vegades no tenen dret a un judici just. Moltes vegades no se'ns informa de que hi ha un càrrec contra nosaltres per assassinat, per altres càrregues en una altra illa, en una de les 7.000 illes que tenim. I moltes vegades no ho sabem. Perquè hi ha una manca d'eficiència del sistema judicial i que forma part de l'Estat. Forma part de l'Estat aquest assetjament. I molts col·legues han estat arrestats amb documents, càrrecs penals falsos, i se'ls acusa de coses falses. I aquesta persona acaba a la presó. Arran, detencions il·legals també. Molts casos, defensors dels drets humans, a mitjanit han entrat militars o policia a casa seva, o també la intel·ligència militar, i han fet servir ordres falses per fer una cerca a la casa per trobar explosius o armes. I què passa? S'inventen les proves. Ah, diuen, sí, aquí hi ha una prova i et detindrem. Tens possessió il·legal d'explosius. I fan servir una ordre de cerca, que no és una ordre de detenció, però això finalment els porten a ser arrestats perquè hi posen proves falses a la casa. I després es continua interrogant aquestes persones fins que es trenquin. I també hi ha les execucions sumàries, aquests assassinats extrajudicials. Hi ha centenars de casos en què una persona, després que se l'hagi etiquetat d'aquesta manera, assenyalat d'aquesta manera, se l'ha començat a vigilar més i tard i o acabes a la presó o mort. I això no és per dir, això passa. Perquè els nostres col·legues, Sara Álvarez, se la va tancar a la presó a l'agost del 2020. Sara Álvarez estava a Europa aquell any defensant els drets dels treballadors de la canya de sucre. Randy Etxanis, que és un assessor en temes de drets dels camperols, i va ser assassinat a casa seva a les 3 del matí, el 10 d'agost de 2020. La col·lega de la CAMS, Dandy Miguel, un líder sindical, va ser assassinat durant la pandèmia, disparat. Totes aquestes persones, abans de ser assassinades, se les havia assenyalat. Se les havia assenyalat, com he dit abans. Aquest assenyalament és una manera d'estar a la llista negra, perquè després t'assetgen, t'incomoden i t'amenacen. I tard o d'hora, l'amenaça contra la meva vida la sentiràs i s'acabarà complint. And this EJK summary killings
I alguns d'aquests assassinats han arribat als advocats, també advocats que han defensat els drets de les persones que defensaven els drets humans de les dones indígenes. Benjamin Ramos, advocat a favor dels treballadors de la canya de sucre, i també Anthony Trinidad van ser assassinats. During the Duterte administration from June 2016. Des del 2016 fins al del juliol de 2016 fins al juny de 2022, la meva organització, l'organització d'advocats, ha registrat 176 atacs contra els advocats per exercir la seva professió, 59 assassinats, i hi ha hagut 117 assenyalaments d'aquest tipus. Per tant, aquest assenyalament viola moltíssims drets. Viola el dret a tenir un judici just, el dret a la seguretat, ja sigui a la feina o a seguretat en general. Llibertat d'expressió també viola la llibertat d'assemblea en el cas dels sindicats i les persones afiliades. I també és la violació del dret a la vida, el dret a una vida digna, i anar en contra d'aquests assassinats arbitraris. Aquí, aquesta és l'equació que hem vist a les parets. Aquest assenyalament és CPP, el Partit Comunista de Filipina, i aquest nou exèrcit popular i el Fons Democràtic Nacional. Tot això és igual a terrorista. I això ara ja serà molt curt. Ara, a les Filipines, hi ha una llei antiterrorista, i aquesta llei antiterrorista s'ha fet servir contra les persones que critiquen la diferència, o que les persones que defensen els drets contra un règim tirànic. Aquesta llei antiterrorista ha integrat aquest etiquetatge, aquest assenyalament a la llei. Moltes clàusules que hi ha, hem plantejat que aquestes disposicions no són constitucionals, i ho hem presentat davant del Tribunal Constitucional, però ens ho ha tombat. Segons aquest, hi ha un comitè antiterrorista que pot designar qualsevol amb una sospita falsa, pot considerar aquesta persona terrorista. Aquesta llei antiterrorista ha designat fins fa poc una doctora de família, és molt recent, és una doctora de família que treballa en una comunitat rural des de fa anys. És una experta, i perquè ajuda els pobres se l'ha considerada una terrorista per part del govern. Arrest i detenció per mera sospita, poder ser detingut sense càrregues, i tot això és una invasió de competències judicials, perquè ningú pot ser detingut sense cap ordre de registre ni de detenció. Però, com que aquest Consell Antiterrorista té tant poder, pot emetre ordres de registre i de detenció. I per tant, els demanem que ens uniu a nosaltres per revocar aquesta llei antiterrorista, perquè és un exemple de com s'està assenyalant aquestes persones. I aquesta pràctica és molt perillosa a les Filipines, però penso que nosaltres encara podem canviar aquesta llei antiterrorista, perquè va en contra de l'exercici dels drets i les llibertats que
estan recollides a la Constitució de les Filipines. Demanem que tothom s'uneixi a nosaltres i diguin que no a aquest assenyalament públic i aquest atac contra els drets humans, perquè, com la presidenta, l'antiga presidenta, va dir Nery Colmenares, de l'Associació d'Advocats, va dir: perquè lluitem pel que és just, perquè lluitem pel que és correcte i perquè lluitem per i amb el poble i per mi, perquè lluitem amb amor, al final guanyarem. Per tant, continuem la lluita amb tothom. Moltes gràcies i bona tarda. Moltíssimes, moltíssimes gràcies pel teu testimoni, Sarina, i també pels testimonis de les tres. Personalment crec que ha estat un fantàstic primer panell d'aquest Mobile Social Congress per tenir una visió de quins són, òbviament, la situació de les persones, tant treballadores com sindicalistes, com defensores a les Filipines, però també per saber, per tenir, no, com aquest estat de la situació, aquesta anàlisi de quines són les diferents vulneracions que es donen in situ en els països, tant d'origen de les matèries primes com de la manufactura. Un altre cop, moltes gràcies pels teus testimonis, pels vostres testimonis, com m'enduc potser la nota més positiva amb la que tancava la Sarina al final, que després d'escoltar com experiències tan sensibles i no, que toquen tant, perquè són realment les històries de les persones que estan a la última línia de defensa pels drets perquè es respectin els drets al llarg de la cadena de subministrament, doncs acabem amb aquesta nota més positiva, que fent incidència política tant als països d'origen com als països del nord global podem avançar en aquesta protecció. Així que moltes gràcies, no tenim temps per preguntes i passarem hem exhaurit el temps amb les nostres panelistes, així que passem al següent panell i moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies a totes. Bé, ara la Marta Rivera ens ha fet un fantàstic també resum de tot el que hem anat escoltant. Hem pogut endinsar-nos una mica més en la situació de les Filipines, d'aquestes treballadores del sector electrònic, de les diferents vulneracions de drets. També hem pogut com descobrir totes aquestes formes de red tagging de la qual ens parlaven les participants. I, de fet, això es vincula bastant amb aquest segon panell al qual ara donarem pas, que porta de títol Llibertat d'associació, dret garantit o perseguit. En aquest seguirem abordant la situació del dret d'associació i de formació de sindicats, que és un tema que continua doncs, al centre de les lluites de les treballadores de diversos països, com sobretot en el sud-est asiàtic. Escoltarem diversos testimonis, en aquest cas de dos països diferents, i també veurem com la pròpia tecnologia es pot utilitzar també per apoderar les treballadores. En aquest cas, la moderació anirà a càrrec de Amanda Alonso, responsable d'Acció Sindical Internacional a Comissions Obreres. Mentre ens preparem, us recordo alguns aspectes tècnics, sobretot pel que ens esteu seguint en línia. Recordar que heu de pagar els micròfons per assegurar doncs, que podem escoltar bé totes les participants. Si teniu preguntes, les podeu dirigir al xat i aviam si en aquesta segona panell podem doncs, aprofitar i contestar-ne alguna. I per el tema de la traducció, heu d'escollir el canal de l'idioma que desitgeu. Com en el mateix cas doncs, dels que esteu aquí presencialment, també ho podeu fer. No m'allargo més, ens estem preparant, així que dono pas a aquest segon panell. Moltes gràcies. Bueno, volia disculpar per el tema de que no s'està, bueno, que no estem sent gaire sexis amb el tema del passar les diapositives. Em disculpo, som una ONG petita i no ha anat com pensàvem, però bueno, estem fent el que podem. Gràcies per la vostra paciència. Doncs molt bona tarda a tothom. Comencem amb aquest segon panell. Comencem ja? Comencem ja? Sí. No sé si algú ha de sortir a fer una aigua o fer alguna cosa, per això ho preguntava. Sí, podem començar ja?
Sí, jo crec que podem començar perquè després hi ha prevista una parada per prendre un aire, sí? Un lavabo, aquestes coses que s'han de fer, sí, necessàries. Doncs bé, encantada de ser aquí. Moltes gràcies per convidar. Jo pertanyo a Comissions Obreres, soc sindicalista i, evidentment, com podeu deduir, aquest panell que ve ara va de sindicalisme perquè tenim, de les tres persones convidades, tres homes, dos sindicalistes i una persona lligada íntimament també amb el moviment sindical. Per tant, de què parlarem amb aquest panell? És fàcil de deduir. Parlarem de llibertats sindicals i de drets laborals. Doncs això que us deia, comptem amb tres persones, ara us presentaré la primera de totes. La primera de totes va íntimament lligada a Industriol, que Industriol, com sabeu, és una organització que representa a més de 50 milions de treballadors i treballadores arreu del món, en 140 països concretament, i que lluita precisament pels drets laborals i sindicals de totes aquestes persones durant tota la cadena de subministraments. Es diu Alexandre Ivanov, i forma part, com deia, d'Industriol des d'allà el 2012. Des del 2019 és responsable concretament de coordinar el treball sindical en el sector de les indústries de materials i també és responsable de les TIC en el sector elèctric i electrònic. Avui ve, benvingut, welcome, avui ve a explicar-nos la feina que duen a terme Industriol en el sector tecnològic i també ens posarà algun exemple bastant concret de repressió sindical a Malàisia d'una empresa molt coneguda per tots i totes. Doncs endavant, quan vulguis, benvingut. Ok, good evening. Bona tarda, moltes gràcies per convidar-me. Estic molt content i és un honor per mi estar aquí. Parlaré del sindicalisme en el món industrial. La Industrial Global Union va celebrar els seus 10 anys, el seu desè aniversari l'any passat, però és una organització en realitat connectada amb una organització més gran, ja que es va crear a través de tres federacions de treballadors i de sindicalistes, de miners i la SM de treballadors i els sindicats generals i també la Federació de Treballadors del Sector Textil. Va ser el 1993 que es va crear l'IFM i també n'hi havia un de bo, considerat bo, i un que no estava considerat tan bo. L'organització es va crear per protegir els drets dels treballadors i com a focus principal en els salaris, en els sous, per defensar els cotreballadors en aquells països que la qual cosa els permetia poder fer arribar les seves reclamacions pel que fa als sous. A Copenhague, Dinamarca, el 2012, el que va passar és que es va creure que era possible un altre món i que necessitaven una solidaritat global. I aquesta va ser la missió global del sindicat global per assegurar les igualtats i la justícia per tothom. Tenim 140 països afiliats al sindicat i representem uns 50 milions de treballadors. Els afiliats, diguéssim, que es representen a si mateixos, uns 50 milions. Som un sindicat de sindicats. No és que siguem els millors, però sí que agrupem molts, sí que som una associació de sindicats, diguéssim, i representem 14 sectors aproximadament. Un d'ells, els TIC, electrònica, informació i telecomunicacions. I per donar-vos alguna idea del que, on ens movem, cada 4 anys tenim un congrés on dissenyem
els nostres objectius i les nostres estratègies, també les nostres accions i per definir com arribarem, com definirem les estratègies. A l'últim congrés estava dedicat a avançar en els drets dels treballadors, confrontar el capital global i promoure les polítiques industrials sostenibles. Són termes bastant vagues i molt amples, són temes molt amplis i per poder arribar a tractar i arribar a aquests objectius, treballem amb els nostres afiliats en diferents països del món. Tenim 5 oficines regionals a Montevideo, que està a Uruguai, a Latinoamèrica, a Johannesburg, a Sud-àfrica, per tota la zona subsahariana d'Àfrica. Tenim un coordinador especial per la regió de l'Orient Mitjà i el nord d'Àfrica. Tenim una oficina a Moscou per l'Àsia Central i l'Est, i Delhi, Índia, per la regió de la sud-est asiàtic, i Kuala Lumpur, per Malàsia, per el sud-est asiàtic. Per explicar una mica com estem organitzats, però m'agradaria parlar o donar dos exemples d'acció sindical on hem treballat conjuntament amb els nostres afiliats. Un exemple ja és de fa temps, l'altre és més recent. És interessant que hagi triat Filipines perquè veig que avui Filipines se n'ha parlat bastant ja, però és interessant que el 2014 va haver un cas molt seriós on NXP, un productor molt gran, una empresa molt gran, una empresa holandesa de semiconductors i altres equipaments electrònics. Aquesta empresa va estar involucrada en un cas molt polèmic. La Junta va fer fora 24 líders dels sindicats que estaven enmig d'unes negociacions col·lectives. Negociacions col·lectives, va ser una bogeria. Sí. Quan vam reaccionar davant d'aquest fet, vam enviar un missatge a l'empresa, al qual no ens van contestar, i nosaltres vam decidir, doncs, incrementar la pressió sobre l'empresa i va ser un viatge llarg, però al final, després de 5 mesos, el procés ens va permetre crear una bona aliança amb Good Electronics i vam poder implicar diverses ONGs. Recordo que vam enviar cartes i amb més de 180.000 signatures que sota signaven les nostres demandes, les nostres reclamacions. Al final ens vam acabar confrontant amb Apple, amb l'empresa Apple, perquè el que vam acabar-nos trobant en aquest procés és que es produïen petits xips de l'iPhone 6 en aquesta empresa holandesa. I quan vam poder tenir com a objectiu a Apple, les coses es van posar una mica més lletges. I de 12 de les persones acomiadades van recuperar el seu lloc de feina i 12 altres van trobar una altra feina, segurament millor per ells. I aquesta negociació col·lectiva estava ocorrent perquè demanaven precisament un augment de sou i l'empresa deia que era impossible, que no es podien augmentar els sous en la situació actual, que no es podien augmentar aquests sous. I després d'aquesta campanya, sota bastanta pressió, per cert, per part nostra i també la pressió per part d'Apple,
Es va aconseguir un augment del sou d'un 12,5%, la qual va ser un gran èxit perquè l'empresa ni s'havia plantejat un augment semblant. Aquest és un cas on nosaltres ens vam implicar directament i en profunditat en el cas, i va ser una victòria clara. Per una altra banda, per desgràcia, no sempre aconseguim els nostres objectius, i també hi ha exemples de fracassos, diguéssim. El meu col·lega de Malàsia em va haver de parlar. Seria una empresa que es diu Molex, de Malàsia. I els nostres afiliats de la regió van intentar organitzar els treballadors de l'empresa. Però es va decidir que el 22 de febrer hi hauria una votació per la representació del sindicat. I el 7 de febrer l'empresa va demanar als treballadors que no fessin, que no participessin en aquestes votacions del sindicat. I ho van fer d'una manera molt lletja. Van reunir els treballadors i van utilitzar llenguatge molt amenaçador, cridant. Els van dir que si s'unien al sindicat no tindrien cap bonus, cap extra, que no podrien progressar a l'empresa. I algú va aconseguir gravar aquestes amenaces, aquests crits. Però el sindicat va portar el cas al Departament Industrial, que és la institució que es fixa en el tractament injust dels treballadors. Aquesta institució va suspendre els vots que estaven planejats pel 22 de febrer, i després d'això es va informar al sindicat que durien a terme entrevistes amb els treballadors de la fàbrica com a part de la investigació que volia portar a terme l'empresa. Per desgràcia, en aquestes entrevistes el que feien era exposar els treballadors en el lloc de treball davant dels empleats, i està clar que això estava intencionadament organitzat per deixar-los en evidència davant dels treballadors. Nosaltres ens vam manifestar en contra d'aquesta manera de procedir. I el cas no es va resoldre. Nosaltres vam parlar amb l'empresa directament. Quan ens vam informar del problema, quan vam sentir a parlar del problema, no obstant això, no vam aconseguir anar més enllà. Estem treballant actualment amb altres col·legues holandesos, també amb l'organització Good Electronics, en la seva oficina central a Holanda, per intentar solucionar aquesta situació. Per tant, encara tenim un arsenal de mesures que podem aplicar per solucionar aquest problema, però només volia comentar que aquest és un cas on no hem aconseguit el que buscàvem molt, perquè estàvem treballant. Em queda més temps o ja s'ha acabat el temps? Fer alguna pregunta a l'Alexander? Endavant. It's all very clear, I think. La pregunta sería, ¿cómo está trabajando Industrial, pero también, en concreto también los sindicatos españoles que forman parte de Industrial? También el tema de compra pública y de cadenas globales de suministro.
Primera pregunta. Bueno, primero, ¿qué sindicatos españoles forman parte de Industrial? Sería la primera pregunta. Y la segunda, ¿si trabaja en el tema de compra pública? Yeah, I think it's at least UGT and Comisiones Obreras both. Crec que és Comissions Obreres. Però crec que si es treballem amb ells en temes de compra pública, sí, la compra pública, tenim un projecte amb els vostres col·legues, amb la teva col·lega, amb la teva col·lega que està asseguda al teu costat. Tenim un projecte a Malàsia que s'ha implementat amb Electronics Watch, conjuntament amb ells. La idea, bàsicament, i molt breument, tenim un projecte en el qual estem intentant utilitzar la compra pública d'equipament electrònica i en aquestes fàbriques on es produeix aquests productes electrònics. Si hi ha problemes, el que fem és intentar solucionar-los també a través de la pressió que exercim aquestes organitzacions i aquestes institucions que compren aquests productes a través de la compra pública. Això és el que intentem fer. Preguntes per la compra pública i per alguna... Per algun... Estaven per si treballaven també aquest tema de la compra pública. Sí, ja ha contestat. D'acord. Alguna pregunta més, doncs, per part de la sala? Hello. Hi. Thank you that you are... Moltes gràcies per treballar a Filipines en el cas de les sindicats. Encara treballa a Filipines? Vostès treballen a Filipines? Tenen socis amb els sindicats de Filipines? I altres associacions de treballadors? Per la defensa dels treballadors? Sí, encara. I treballem, i ho estic mirant a la web, que tenim molts temes a Filipines. Jo, personalment, estic treballant amb MWIP i MIP. Són els treballadors del metall, associacions de treballadors del metall, i també PMI, l'Aliança de Treballadors del Metall. Pel que fa al meu sector, també treballem amb altres sectors. Normalment treballem a través de les oficines regionals del sud-est asiàtic a Kuala Lumpur, en aquest cas. I estem, sí, fent moltes coses per allà, sí. Incloent la participació en aquesta missió de l'OIT, una alta missió de Filipines que va confirmar el que s'ha dit sobre les violacions de drets humans i les violacions dels drets sindicals. Continuarem treballant-hi. Vostè pot estar segura que continuarem treballant en tot això. Moltes gràcies, Alexander. Fins aquí del primer panelista d'avui i anem al segon, que entrarà online, si no m'equivoco, crec que ja està preparat, i es diu Wallop Shojit, un nom molt complicat per dir per mi, i és tècnic a la multinacional NXP, que crec que és la que ha parlat justament el nostre company prèviament, Manufacturing, i concretament treballa a la seu de Bangkok des de fa ja 29 anys. També és membre del Sindicat de Treballadors de l'empresa i ha estat elegit president des del 2013 fins a l'actualitat. Avui ens ve a parlar concretament d'aquestes recents negociacions amb l'empresa a Tailàndia, on ell treballa, que ha provocat l'acomiadament de 13 dirigents sindicals que, segons l'empresa, havien falsificat documentació relativa a un congrés. Doncs d'aquest cas i de la situació concreta que hi ha dins de la seva empresa a Bangkok, ens parlarà ara mateix el Wallop. Welcome, Wallop.
ครับสวัสดีครับผมวรบชูจิตนะครับจากเสียงเข้าไหมฮะ Can you hear us สวัสดีครับ My name is วรบชูจิตนะครับ from Thailand NSP Workers Manufacturing Union นะครับผมดิกวรบชูจิตก็จะมาในไทยแลนด์ปกป้องสิทธิแรงงานของเรานะครับAnd I am Lek Pachini. You hear me? Hello? Sorry. Can you start again? You hear me? I am Lek Pachini. I'm Pachini. I'm Dick Light Pachini. Soc la intèrpret.Del senyor Wallop. Parlaré a través de la intèrpret. Hello? Hello. You can start. Lek, ได้ยินไหม? Lek, ได้ยินเสียงวันลบแต่ว่า... Sí, comencem. Hello. You hear me?Em podeu sentir? Sentiu a la intèrpret? És la meva intèrpret. Hello? Yes, we can hear you, Lek and Wallop. Sí, et podem sentir, sí, pot continuar.Please. Walk slide, please. I have PowerPoint. Slide, please. My PowerPoint. El meu PowerPoint, sisplau, si es pot mostrar el meu PowerPoint. Okay, please chat slides, PowerPoint. El PowerPoint.Pot sentir el senyor Wallop? Transparència 2.ตั้งเมื่อวันที่16พฤษภาคมปี1979นะครับมีสมาชิกทั้งหมด1644คนนะครับแล้วก็มีจำนวนพนักงานทั้งหมด3,200คนครับโอเค please please next slide please següent transparència si us plau la transparència 2 next slide please següent transparència sobreEls temes laborals sobre els sindicats de el sindicat de NXP. És la transparència que volen? La següent, sisplau.No sé si em poden sentir. La següent transparència, sisplau. El sindicat de la NXP es va fundar el 1979. Té 1.644 membres d'un total de 3.200 treballadors.ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพนักงานหญิงแล้วก็เป็นพนักงานรายวันครับ
And most of the employees is women. La majoria de treballadors són dones. การปกป้องสิทธิแรงงานปัจจุบันก็จะขอรายงานปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีตในรอบ 10 ปีด้วยครับ ที่ส่งผลมาถึงปัจจุบันนี้นะฮะ So Wenlop would like to share you about labor Voldríem compartir les disputes laborals que van tenir lloc durant 10 anys. อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์นะครับแล้วเคยมีเหตุการณ์ปิดงานนัดหยุดงานนะครับก็เป็นจำนวน 59 วันเมื่อปี 2013 นะครับจากข้อพิพาทแรงงานที่นายจ้างต้องการเปลี่ยนเป็นระบบ 4 วันอยู่ 2 วันนะครับ So the main this labor dispute is about that the company would like to change the La companyia volia canviar el sistema de treballar, passar de 6 dies i un dia de 6 dies de feina i un dia de festa, a treballar 4 dies i fer 2 dies de festa. มันสั้นเกินไปต่อเลยยาวเลยมันขอแป๊บนึงขอดูสไลด์จากตรงนี้ก่อนของตัวเองน่ะดูของตัวเองได้ๆๆเดี๋ยวขอโทษทีนะของตัวเองเป็นหลักค่ะไม่ต้องไปดูจอโอเคโอเคไม่ต้องไปสนจอแล้วเดี๋ยวนี้เพราะว่าเล็กคุมอยู่ได้ๆๆจะได้ไวๆค่ะเพราะว่ามันเสียเวลาเยอะละครับๆก็คือว่าระบบ 4 วันก็เราก็จะมีการขับเคลื่อนนะครับไปยังกระทรวงแรงงานสำนักงานส่งเสริมการลงทุนคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแล้วก็ You can see that the first Podem veure que va passar el 2013, fa 10 anys, i els sindicats van convocar una vaga durant molts dies i després hi va haver manifestacions i la Comissió Nacional de Drets Humans també hi va haver manifestacions amb altres sindicats en diferents llocs com el Ministeri del Treball, la Junta d'Inversió, la Comissió Nacional de Drets Humans, el Ministeri d'Indústria i l'Ambaixada dels Països Baixos. มีการเปลี่ยนกะเร็วต้องทำงานวันละ12 ชั่วโมงแล้วก็ไม่มีเวลาให้ครอบครัวแล้วก็สังคมครับวันหยุดก็จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆครับ And you know that the new system, you know, the new shift. El nou sistema, passar aquests 4 dies de feines i 2 dies de festa, aquest sistema afectava els treballadors perquè augmentava els seus ingressos perquè es reduïa els dies de feina en 20 dies per es reduïa 20 dies per mes i molts dels treballadors són treballadors que reben els diners cada dia i cobren el salari mínim. I tenien aquests treballadors molts problemes perquè aquests canvis de torn, es passava un torn de 12 hores que afecta la salut i la vida familiar. So the then they lock after long strike. Després d'una vaga llarga es va acabar i el sindicat va avenir-se al nou sistema que volia la companyia. หลังจากที่เหตุการณ์นัดหยุดงานผ่านไปแล้วเนี่ยก็ทำให้สภาพมีความเข้มแข็งลดน้อยลงนะครับจากปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็วันเวลาทำงานที่เปลี่ยนแปลงไปวันหยุดไม่ตรงกันครับทำให้มีสภาพที่ไม่เอื้อรวมตัวของคนงานครับสหภาพจึงอยู่ในภาวะฟื้นฟูมาอย่างต่อเนื่องครับ So, after the company changed the system to... L'empresa va canviar el sistema
de treballar 4 dies i 2 dies de festa, i els treballadors, després d'això, tenien el cap de setmana lliure, però pensaven que, com que s'havia arribat a aquest acord, eren més dèbils i no estaven contents. ปี 2020 นะครับบริษัทไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงสภาพการจ้างนะครับแล้วก็แล้วเราเองก็ทําการคัดค้านแล้วก็เจรจากับนายจ้างแล้วนะครับก็ตกลงกันไม่ได้หลังจากนั้นก็จึงนําไปสู่การฟ้องศาลนะครับเพื่อขอให้นายจ้างเนี่ยปฏิบัติตามข้อตกลงตามมติที่ประชุมของสมาชิกที่มอบหน้าให้ดําเนินการด้านกรณีนายจ้างเนี่ยไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงนะครับเมื่อฟ้องศาลแล้วเนี่ยก็ เมื่อฟ้องศาลแล้วก็ศาลก็ได้ไกล่เกลี่ยก็ตกลงกันไม่ได้แล้วก็นำไปสู่การสืบพยานนะครับต่อมาเนี่ยศาลก็ตัดสินยกฟ้องเมื่อปี 2022 นะครับเมื่อต้นปีเดือนกุมภาพันธ์นะครับว่าสภาพแรงงานไม่มีอำนาจฟ้องนะครับเนื่องจากว่าองค์ประชุมที่มอบมติให้สภาพฟ้องดำเนินการฟ้องร้องเนี่ยไม่ครบนะครับศาลจึงยกฟ้องนะครับ Poden veure la transparència. Els sindicats de l'empresa el 2021 van denunciar la companyia perquè la companyia el 2021 no va complir amb el conveni col·lectiu, l'acord del conveni col·lectiu, perquè la companyia no tenia una política que apliqués aquest conveni. El sindicat van intentar negociar amb la companyia, però la direcció els va ignorant. I després d'això, el sindicat va autoritzada va denunciar a l'empresa davant del Tribunal Laboral per no complir amb aquest conveni col·lectiu. La direcció, per això, va dir que la quantitat de sindicalistes que havien format part de l'Assemblea General el 2019 eren menys de 100. I va dir, per tant, que el sindicat no tenia dret a denunciar a l'empresa davant el Tribunal Laboral. I l'empresa va acusar els treballadors, els sindicalistes, el 2019, que no arribaven al quòrum mínim establert per la llei, perquè no hi havia hagut prou quòrum, i que el sindicat, per tant, no tenia dret de denunciar a l'empresa. Següent transparència, sisplau. I els costos Tribunal del Treball l'any passat, el febrer del 2029, va emetre un veredicte saien que la quantitat de treballadors sindicalistes que havien participat a la Assemblea General de l'octubre del 2019 i que vaig votar a favor de diverses resolucions, com per exemple la que afectava el requeriment mínim de que hi hagi un quòrum, va dir que no havien arribat a aquest mínim al tribunal i que, per tant, no podia denunciar a l'empresa. I l'empresa no va... Perdó. I després d'aquest veredicte, el sindicat no va apel·lar. I després d'això, l'empresa, l'any passat, 2 mesos més tard, a l'abril del 2029, va...
acomiadar a 10 sindicalistes, líders sindicalistes. 10 líders sindicalistes i els treballadors i els líders sindicalistes van intentar parlar amb l'empresa, però no van poder arribar a un acord i l'empresa va negar-se a readmetre els líders sindicalistes, com es demanava, i l'empresa va portar també el cas al Tribunal Constitucional, al Tribunal, perdó, Laboral. ใน 13 คนนี้ก็คือกรรมการที่ไปดําเนินการฟ้องในคดีทั้งหมดนะครับแต่ว่าถูกแบ่งออกเป็น 3 คนเนี่ยเป็นอดีตกรรมการที่ไม่ได้เป็นกรรมการลูกจ้างบริษัทสามารถเลิกจ้างได้ทันทีส่วนอีก 10 คนเนี่ยเป็นกรรมการลูกจ้างเนี่ยจะต้องขออนุญาตศาลก่อนจึงจะเลิกจ้างได้ครับ You know that the company, you know, anyway, because the dismissed work labor. La companyia havia acomiadat aquests treballadors i els treballadors estan protegits per les lleis laborals, així que la companyia havia de demanar permís al Tribunal de Drets Laborals per poder acomiadar aquests líders sindicalistes. Així que van haver de negociar i mediar i es va iniciar un procés de mediació en aquest Tribunal Laboral. Aquí es poden veure les mobilitzacions fora de la fàbrica que van organitzar els sindicats, es van organitzar reunions fora de la fàbrica perquè aquests sindicalistes acomiadats no se'ls permetia entrar a l'empresa i van haver d'utilitzar altres espais per poder reunir-se. ทางสมาพันธ์เครื่องใช้ไฟฟ้ายานยนต์และโลหะแห่งประเทศไทยนะครับหรือทีมก็เข้ามาให้การช่วยเหลือนะครับโดยมาประชุมที่ทำงานชั่วคราวนะครับมัน20นาทีต่อเลยค่ะโอเคครับเชิญครับโอเคจากนั้นก็ศาลก็นัดสืบพยานศาลนัดไกล่เกลี่ยกับคณะกรรมการลูกจ้างนะครับในวันที่ ในเดือนเมษายน 2022นะครับผลการไกล่เกลี่ยเนี่ยกับคณะกรรมการ10คนนี้ไม่สามารถตกลงกันได้นะครับแล้วก็ต่อมาศาลก็เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ so you know that during the court hearing they got support durant el judici van obtenir el suport de la confederació perquè aquest sindicat està afiliat amb la Confederació del sector electrònic i dels sectors de la metal·lúrgia. I es poden veure aquesta, la transparència número 13, es pot veure que hi va haver una mediació per part d'aquest tribunal amb els comitès sindicalistes. Es van organitzar per l'acomiadament d'aquests 10 sindicalistes. Finalment, el resultat d'aquesta mediació en el tribunal és que les dues parts no van poder arribar a un acord perquè la companyia insistia en no readmetre aquestes persones acomiadades. Aquí hi ha un error de traducció, la transparència, i els comitès sindicalistes demanaven que es readmetés aquestes persones que havien estat acomiadades.
ครับแล้วต่อมาศาลก็นัดกำหนดประเด็นพิจารณาแล้วก็ทั้ง10คนนี้ก็มานัดสืบพยานในเดือนมิถุนา2023 okay. เลยครับ And then you know that after después de la del proceso de mediación, el siguiente proceso va a ser un escuchar todos los testimonios, una vista amb todos los testimonios y el tribunal laboral va a organizar estas vistas amb los testimonios. This year. Aquestes vistes passaran, tindran lloc aquest any. อันนี้ก็เป็นอดีตกรรมการนะครับที่ถูกเลือกตั้งก็ไปใช้สิทธิ์ทางยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ขอกลับเข้าทำงานครับ And you know that three former labor leaders, you know, they i els líders sindicalistes han també presentat una queixa per acomiadament injust del Comitè de Relacions Laborals i han guanyat aquest cas perquè el Comitè de Relacions Laborals va emetre un veredicte que deia que s'havia de readmetre aquestes persones i que se'ls havia de compensar, pagar una indemnització per aquest acomiadament improcedent. มีคำสั่งให้กลับเข้าทำงานนะครับแต่ว่าบริษัทไม่รับกลับแต่ว่าไปใช้สิทธิ์ในการฟ้องเพิกถอนคำสั่งคลสต่อนะครับแล้วก็จะมีศาลนัดสืบพยานในวันที่ 20 กันยายนปีนี้นะครับ 21 22 กันยายนปีนี้นะครับ el cas l'havia presentat davant aquest comitè una de les 10 persones acomiadades i aquest comitè va demanar a l'empresa que readmetés aquests líders sindicalistes. Però com que l'empresa no pot apel·lar per revocar aquesta ordre d'aquest comitè de relacions laborals, i aquest comitè diu que aquests sindicalistes no van cometre cap delicte, com afirma la empresa, que no tenien cap intenció de fer mal a l'empresa. ในระหว่างนี้สภาพแรงงานก็มีการยื่นข้อเรียกร้องด้วยนะครับเมื่อเดือนสิงหาคมของอันนี้ก่อนเนาะอันนี้26ที่กระทรวงแรงงานนะครับแล้วก็บริษัทเนี่ยก็ยืนยันที่จะยังไม่รับกลับเข้าทำงานแต่ว่าให้รอผลของศาลTanmateix, l'empresa no vol admetre aquests treballadors i sí que vol anul·lar l'ordre d'aquest comitè de relacions laborals. I l'empresa està fent servir el sistema del, o ha recorregut el Ministeri d'Ocupació i ha apel·lat al Ministeri de Relacions Laborals i al màxim representant d'aquest ministeri, el líder de Relacions Laborals. บริเวณด้านนอกบริษัทนะครับแล้วก็มีการเจรจาอยู่7ครั้งผลการเจรจานี้ไม่คืบหน้านะครับบริษัทต้องการให้ถอนข้อเรียกร้องนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงการเจรจาอยู่นะครับ Anyway, the union still have the right. El sindicat té dret a demandar l'empresa o demanar a l'empresa
sobretot pel que fa a la negociació col·lectiva, que i també la, el sindicat ha demanat que millorin les condicions del treball. Que millori les condicions de treball a la fàbrica. ของสภาพแรงงานเนี่ยก็ทําให้เราครับอันนี้ก็เป็นการขับเคลื่อนของเล็กสรุปให้เลยโอเคไอวิลแรปอัพฟอร์เดอร์ฟอร์ยูออลฟินาลเมนต์ El sindicat ha de, l'empresa ha de respondre aviat i m'agradaria parlar de l'impacte a nivell del sindicat i del comitè del sindicat i tot el que han patit arran d'aquests acomiadaments, perquè han vist aquests treballadors com se'ls reduïa els ingressos. Viuen amb 1.000 bats, que és l'ingrés mínim, el salari mínim. He intentat presentar aquest cas. Moltes gràcies. Doncs moltíssimes gràcies pel testimoni. Ja veieu que la situació és força dura arreu del món. Em diuen que, evidentment, ja no tenim més temps, perquè si estava dient amb ell que tenia només un minut més, doncs no tenim temps per preguntes, però ara donaré pas al tercer panelista d'aquest panell, que és Loren Goldberg, que és activista per la justícia social i abans havia estat antic organitzador sindical. Ha dirigit la creació d'eines informàtiques que han ajudat a impulsar campanyes a favor de treballadors i treballadores amb baixos salaris, tant als Estats Units, Austràlia, com a Nova Zelanda. Avui ens ve a presentar l'aplicació WorkIt, per què s'utilitza i alguns casos d'èxit que ha tingut aquesta aplicació. Tenim aquí a Loren. Welcome, Loren. No sé si em sents, s'ha congelat. Welcome, Loren. Thank you so much. You can start when you want. Pots començar, Loren. Em sentiu? Sí, et sentiu. Moltes gràcies per convidar-me avui. És un honor estar en un país tan fantàstic. Quan sento aquestes històries, semblen les nostres. Són les mateixes en tot el món. Estic molt feliç de poder estar aquí junts, parlant-ne, i de poder treballar junts per aconseguir una situació millor, que és el que estem intentant fer tots i totes, crec. Em dic Loren Goldberg, director, subdirector d'enginyeria d'una organització sense ànim de lucre que es diu United for Respect, que està representant els treballadors al detall dels Estats Units, que no estan rebent un sou digne. Tenim un departament que construeix eines tecnològiques no només per United for Respect, sinó també per altres organitzacions en tot el món que estan alineades amb els nostres objectius i la nostra visió. Abans de començar, voldria dir-vos que si la vostra organització està buscant eines que us ajudin a organitzar-vos millor, ens agradaria treballar amb vosaltres. Per tant, podeu posar-vos en contacte amb nosaltres si us interessa el que us acabo de dir. Es veuen les diapositives? Bé, per fer una mica d'història de la nostra organització i per donar-vos una mica context de la seva creació el 2008 als Estats Units, i crec que en tot el món vam patir una recessió molt forta i es van disparar el nombre de contractes temporals
I als Estats Units la gent només podia accedir a contractes temporals. Es va augmentar en 5 milions. I es considerava que passar de treballar a temps parcial a treballar a temps complet era una promoció. I era com una oportunitat per a algunes persones, com es consideraven algunes persones que podien escalar en la seva carrera professional. Però un 80% dels treballadors van ser objecte de mobilitats. I el 2010 és el moment en què nosaltres diem que Walmart, la principal empresa del menor, representen 1% de tots els empleats dels Estats Units. Un 1% dels empleats dels Estats Units treballen a Walmart. Ens vam centrar en com organitzar aquests treballadors. Vam voler arribar a ells. Un venedor, al detall, ell representa un de cada 10 llocs de treball als Estats Units. Hi ha moltes compensacions baixes econòmicament, la qual cosa significa que aquestes persones que treballen en aquests, que tenen aquests llocs de treball, no poden pagar per les seves necessitats bàsiques diàries, allotjament, menjar, etc. I això ja ho sabíem. Vam començar a parlar amb aquestes persones, vam intentar comprendre la situació i vam veure que hi havia un problema més gran que aquest. Hi havia sentiments d'aïllament per part d'aquestes persones, que no se les respectava a la feina, que els seus horaris no eren coherents, que feia impossible que poguessin aconseguir una segona feina, encara que la seva paga estigués sota uns llindars mínims. Era impossible per a ells tornar a estudiar ni cuidar les seves famílies a pesar d'aquests sous tan baixos. O sigui que era uns horaris de feina incompatibles amb qualsevol altra activitat o feina. I era una situació realment difícil per a aquests treballadors. Vam anar-nos assabentant de cada vegada més històries, vam fer recerca sobre aquests casos i vam anar recol·lectant xifres i dades. I les persones comencen a sentir vergonya sobre la seva situació i després se n'adonen que no es tracta d'un fracàs personal d'ells, sinó que es tracta d'un problema del sistema. Així és com podem començar-nos a organitzar amb ells i podem fer que ells s'impliquin. A 2013, més de 2.000 persones van deixar la seva feina a Walmart, van expressar la seva ràbia. I estem parlant d'una empresa de 17.000 milions de dòlars. I que al mateix temps està tractant molt malament els seus treballadors a pesar d'aquests grans beneficis, enormes beneficis. Ara estan oferint unes condicions millors als seus treballadors. San Francisco va ser la primera ciutat on es va aprovar una llei de condicions de treball més favorables, amb una paga més predictible, amb uns horaris més racionals. I tenim aquesta llei que es diu Fair Work Week, o Setmana de Treball Justa, que està ajudant a més de 1,8 milions de treballadors. Quina és la nostra perspectiva? Quin és el nostre model? Ens basem entre les estructures del govern i les experiències de les persones, la manera en què les persones viuen la seva feina. Connectem en primer lloc a les persones, o les persones unes amb altres, i amb els recursos. Som comunitats de suport. Utilitzem tecnologia, construïm aquestes comunitats, els donem espai en línia perquè es puguin comunicar de manera segura. Ho analitzem. Hem recollit grans quantitats de dades, converses de mitjans de xarxes socials,
en Cetra i ens associem amb altres actors que estan en el camp també realitzant eines complementàries també basades en la comunitat. També fem incidència i fem campanyes sobre, en àrees com poden ser salaris, horaris laborals. Arxivem decisions judicials, tot per anar cap a un canvi estructural. Advoquem per aquests casos, per aquestes causes, i ens adonem que hem d'escalar el que estem fent, perquè no podem només centrar-nos en aquests temes esperant solucionar el problema si només estem fixant-nos en un grup de treballadors en concret. No es tracta d'una empresa o de dues. Com podem arribar a més persones de manera més fàcil és el que nosaltres ens proposem. La feina que hem fet ens ha portat a un augment de salaris per als treballadors de 3.000 milions de dòlars i també una política de baixes pagades familiars a Walmart. També un horari on ja es deixen d'obligar els treballadors a estar en de torn. Això, tres grans empreses i un fons de 20 milions de famílies treballadores de Toys R Us, que això va ser una victòria també. Com utilitzem la tecnologia per fer-ho? Com traiem profit de la tecnologia? Les coses interessants. Que fem és, no funcionem com un sindicat normal o habitual, però sí que hi ha una sèrie de coses que utilitzem que poden complementar les maneres que funcionen alguns sindicats. Donem consells, donem suport a la comunitat i als companys, fem educació, donem informació i dades. El que necessiten és confiar en algú. No tenen confiança perquè tenen por de represàlies. No hi ha transparència que fa a les polítiques corporatives. A Walmart no es pot consultar el manual del treballador. S'ha de demanar i mirar-lo mentre ells vigilen. En teoria hi ha un manual, però no. És molt difícil accedir a aquest manual del treballador i poder-lo llegir. Vam crear una app que ajuda que aquests treballadors puguin accedir a la informació que necessiten sense que hagin d'anar-ho a preguntar al seu cap o a la seva cap. 82% de les persones tenen telèfons mòbils, telèfons smartphones, i un 30% només poden accedir a internet a través dels seus telèfons. Per tant, com a primera estratègia, el mòbil és l'eina principal que estem fent servir. Sabem que aquestes persones fan servir el Facebook per comunicar-se uns amb altres i altres xarxes socials, però no són potser les millors plataformes per poder oferir la informació més exacta sobre les multinacionals. Quan hi ha milers de comentaris no hi ha privacitat, hi ha respostes incorrectes, no és informació fiable, la de les xarxes socials. Per tant, vam fer una eina on les persones poden fer les preguntes que vulguin sobre la feina i poden obtenir resposta. També tenim machine learning, intel·ligència artificial, on es donen respostes que són aplicables a la persona que ho està preguntant, ja sigui sobre regulacions
els empleats, legislació local, regional o estatal. També hem construït eines que formen els consultors que donen les respostes, els hi donen informació que necessiten per poder anar a donar resposta als dubtes dels usuaris. 77.000 persones ja s'han descarregat la nostra app. Aquí veieu les estadístiques, que no les llegiré totes ara. Hem aconseguit moltes organitzacions. Hem aconseguit que moltes organitzacions utilitzin aquesta tecnologia nostra. Tenim 4 milions de persones a les quals estem arribant. Em sento molt orgullós de ser part d'aquesta tasca, d'aquesta feina. Ha estat un viatge increïble. Estem treballant també per expandir les nostres eines per fer arribar tantes eines com puguem als treballadors, les treballadores i els organitzadors. Estem intentant pensar en què necessiten els organitzadors perquè puguin fer millor la seva feina, perquè puguin beneficiar també més els treballadors. Hem construït eines com les que veieu a la diapositiva que fan que es pugui traquejar les dades i pensar en temes com el que va inspirar el començament d'això, el Covid. Va ser quan vam començar a necessitar saber més coses sobre l'impacte que tenia el Covid sobre els treballadors, per exemple. I si les persones els estaven donant tests o si els estaven donant mascaretes i altra protecció que necessitaven. I aquesta eina era per poder accedir a dades de crowdsourcing sobre els empleats, si hi havia prou persones per cobrir els torns, si algú estava malalt, si podien descansar. I una de les funcions de la és que l'equip es pot organitzar per fer una estratègia i també hi ha una opció per fer que les dades siguin públiques per mostrar al món què és el que està passant, informar el públic i els treballadors mateixos sobre quina és la situació en una escala més ampla. Les nostres eines funcionen en totes les plataformes i també en la web perquè siguin ben accessibles a tothom. També tenim eines que permeten que els organitzadors puguin extreure dades, les recol·lectin i les agreguin per aconseguir la informació que necessiten d'una manera automatitzada. I també tenim la capacitat de fer-ho en diferents idiomes, la qual cosa ha augmentat l'ús de l'app per part dels nostres membres. I voldria donar a l'equip que ha organitzat aquesta conferència que ha permès que tinguem tres interpretació avui. Estem augmentant la necessitat de Workit està creixent amb eines a temps parcial, un 41%, tenim un 41% d'augment dels sectors de més baixos salaris. Tenim un augment de capitalisme, de supervisió o de vigilància en el lloc de treball. És molt important que puguem fer ús d'aquestes dades
perquè els sindicats puguin reinvertir en els seus membres, els seus socis. I aquestes dades que estem recopilant s'han de fer servir per això. Bé, doncs, de cara al futur volem utilitzar el que estem fent per empoderar i ajudar altres organitzacions. De fet, el nostre departament de tecnologia s'està dividint per poder construir eines que puguin ajudar les organitzacions que no tenen prou fons, que puguin construir les seves pròpies eines perquè puguin també tenir les eines tecnològiques que tenen aquestes corporacions, aquestes empreses grans, perquè no sigui que no tinguin unes eines, que tinguin realment unes eines útils i modernes. I moltes gràcies. Amb moltes ganes de sentir el que també tenen a dir. Arribem ja al final d'aquest panell perquè ja el temps ens esgota. Jo vull tornar a donar les gràcies a l'Alexander, al Wallop i a Loren per aquestes intervencions, per aquests testimonis molt valents, alguns d'ells que ens han explicat casos molt concrets, una mica alarmants del que és atemptar directament i vulnerar els drets laborals i els drets sindicals de les persones. El cas d'NXP Manufacturing ens ha semblat una miqueta escandalós. Hem conegut la tasca importantíssima que es fa des del sindicalisme internacional i hem conegut una app que espero serveixi per complementar la feina dels sindicats, mai no per substituir-la. Doncs fins aquí, moltíssimes gràcies a tothom per la vostra atenció. Bé, moltes gràcies per totes aquestes reflexions. Ara, si us sembla, fem una pausa d'uns 15 minuts, així podeu sortir a fora i a berenar. Podeu menjar alguna cosa, comentar tot el que hem escoltat, reflexionar, i ens trobem això d'aquí 15 minuts. Per tant, a les 17:25, aquí dins, per seguir la següent sessió. Moltes gràcies. Bé, doncs, benvingudes un altre cop després d'aquest berenar, aquesta petita pausa. Arrenquem ja amb l'últim panell d'aquesta jornada d'avui del Mobile Social Congress. Es titula Donem la volta a la mineria. I primer de tot, tindrem a dos dels panelistes que havien de ser aquí, perquè el George, que anava a parlar sobre la República Democràtica del Congo, no podrà ser-hi, ens disculpem per això, però seguim endavant amb els altres dos participants. Com us deia, descobrirem més sobre la mineria a Bolívia des de l'experiència d'una organització de la societat civil que treballa per millorar les condicions laborals dels miners i el compliment dels estàndards mediambientals, i també escoltarem les recomanacions a adoptar per la Unió Europea quant a explotació minera. Abans de seguir, recordem per als que ens estan seguint en línia que per escollir l'idioma us heu de connectar al canal de l'idioma desitjat, i per tant els en línia com els que esteu aquí podeu piular qualsevol cosa que us cridi l'atenció del que estiguin dient els ponents amb dos hashtags: Coixinet MSC23 i Coixinet al nostre mòbil. Aquesta última sessió d'avui la moderarà Alberto Guerrero, que és tècnic d'incidència alternativa i intercanvi amb pobles indígenes, que és una entitat especialitzada en cooperació amb pobles indígenes. Així que et deixo ja directament la paraula per aviam què ens podeu explicar. Moltes gràcies. Gràcies a totes i a tots per quedar-vos. A més, ara que hem agafat forces, ja podem continuar dues o tres hores més. Canviaré al castellà perquè, com que el Diego i el Jesús parlen castellà, doncs així no han de fer servir la traducció. Así que nada, vale, pues empezamos esta mesa. Como decían antes, no vamos a poder contar con George, que nos iba a hablar de minería en África, que seguramente es pues más desconocido de los otros temas que se van a abordar en esta mesa. Aún así, yo creo que aún queda un buen equilibrio porque vamos a conocer experiencias de minería en Latinoamérica, y después vamos a conocer cómo posiciones desde la Unión Europea y desde organizaciones de acá, o sea que vamos a tener, yo creo que buen, y a lo mejor con suerte, como hay dos ponentes, si no se alargan demasiado, podemos tener un tiempito para debate también.
Voy a presentar primero al ponente que tenemos online, que es Jesús Alberto Rea Campos, que es un economista con 20 años de experiencia en instituciones de desarrollo económico y social. Ha desarrollado propuestas, procesos y proyectos en gestión y políticas públicas y en planificación de desarrollo, con énfasis en la generación de estrategias de desarrollo económico local y proyectos productivos para sectores rurales y de la minería artesanal en los departamentos de Oruro, La Paz y Potosí, en Bolivia. Actualmente dirige el Centro de Investigación y Servicio Popular, el CISEP, desde donde lidera equipos de trabajo que investigan y proponen soluciones para hacer más eficiente la gestión pública local y mejorar las condiciones de trabajo de las mineras, de los mineros en Bolivia. Ahora vuelve. Jesús Alberto, si me escuchas, pues nada, el tiempo es para ti. Adelante. Gracias por estar aquí. Bueno, muchas gracias, Alberto, Diego, y muy agradecido con el CETEM por habernos invitado a compartir. Gracias, Diego, Alberto, y encantat y agraït de poder compartir i explicar les condicions mineres a Bolívia i com es connecta amb el mercat global i mundial. Passaré una presentació. Si algú pot passar la presentació, perquè no puc compartir la pantalla. Yo creo que te la van a poner por acá. Em sembla que ara te connectaran. I mentre es van connectant la presentació, què voldria explicar? És un estudi de cas d'una mina cooperativa. A Bolívia hi ha tres tipus d'operadors miners, els que extreuen el mineral. L'Estat, l'estatal, perquè l'Estat té mines sota la seva tutela, després hi ha la mineria privada, empreses mitjanes i petites que van operant, i després tenim el que aquí anomenem la mineria cooperatitzada, que vol dir, i és un sistema, ara sí que compartiré la pantalla, que és un sistema de mineria que nosaltres qüestionem bastant perquè és un part d'un procés de flexibilització laboral. I per què volem assentar-nos en aquest tipus de mineria? Exclourem l'or, perquè l'or té unes característiques diferents i ens centrarem en aquesta mina i és molt similar amb el que passa amb la plata, el plom, el zinc i l'estany. En aquest tipus de mineria, les cooperatives ocupen un terç, més o menys, de la producció boliviana de minerals, però poden arribar a ocupar el 90% de l'obra de l'extracció de minerals a Bolívia. Per què és important centrar-nos en què està passant amb aquest tipus de mineria? Perquè fa 30 anys va sorgir aquest tipus de mineria cooperativitzada a Bolívia com a resposta a la crisi dels 80, la crisi dels preus dels minerals a nivell mundial. Moltes persones van quedar sense feina i a Bolívia no hi havia feina i es va llogant a grups de miners les mines que estaven esgotades. Aleshores, una primera característica és que aquestes cooperatives són associacions d'exminers als quals l'Estat els lloga les mines que tècnicament no són rendibles per un tipus de mineria més tecnificada. I en aquest marc, a partir dels anys 80, comencen a sortir les primeres cooperatives i actualment, si no tenim en compte l'or, hi ha més o menys 100 cooperatives a Bolívia que agrupen 70.000, 80.000 persones. L'estudi de cas que mostraré és molt similar al cas d'altres operacions mineres de Bolívia que tenen a veure amb plata, plom, estany i zinc, sobretot. Hi ha tipus d'operadors, l'estatal, cooperativitzada i privada. És un sistema informal, formalitzat per l'Estat, el govern de Bolívia, per flexibilitzar la feina.
Aquestes cooperatives mineres, aquests 70-80 mil treballadors, no estan regulats per una llei laboral. A Bolívia hi ha una llei de l'ocupació de la feina de 1942 i no estan inclosos en aquesta llei, sinó que depenen d'una llei de cooperatives. I aquesta llei de cooperatives diu que en aquest sistema no hi haurà la relació de qui dona feina i qui és i el treballador. Per tant, aquest miner és qui li dona feina i el treballador. Per tant, la llei que defineix les hores de feina, hores extres o les despeses de treball no afecta aquest sistema o no regula aquest sistema de mineria cooperativitzada. I això provoca grans problemes i genera també grans estalvis a altres operadors de la cadena de minerals. Per tant, aquestes cooperatives no estan regides per la llei laboral boliviana i cap d'aquestes cooperatives posseix les mines. És l'Estat el que té la propietat i l'Estat lloga les mines a aquestes cooperatives. I això és un 1% del valor brut de producció abans de deduir despeses. Aleshores, aquest 1% equival al 2 o 3% del valor net. Per tant, la cooperativa paga un lloguer que és l'1% d'aquest valor brut de la cooperativa. El problema és que el que passarà, com que no són propietaris, aquestes cooperatives no poden accedir a crèdits, no poden planificar el futur, tecnificar les mines, perquè no poden accedir al crèdit perquè no són propietàries de les mines, aquestes cooperatives. Per tant, les cooperatives hi ha un sentit d'igualtat entre miners, però no és necessàriament real, perquè els miners que tenen més de 40 anys i que coneixen molt bé la mina, hi ha els més joves que accedeixen a espais on hi ha molt poc mineral. Per tant, no hi ha una igualtat. Un altre element fonamental és, com que són mines esgotades, els miners van buscant allà on hi ha el mineral. I quan un miner troba, imaginem que, Alberto, tu trobes el mineral, tu et converteix en propietari d'aquest espai i les altres persones es treballen en grups de 4 o 5, en quadrilles, es distribueixen en funció del que tu decideixes. Com que no hi ha una relació laboral, no hi ha una autoritat a la qual puguin recórrer, perquè les cooperatives estan regides per una assemblea de socis en la qual es prenen decisions. I en aquestes assemblees de socis, moltes vegades estan dirigides pels miners més antics, els que tenen més coneixements, els que tenen contactes amb l'Estat, i entre cometes els fan una mica de cap sense ser-ho. Els ingressos no es veuen definits per les hores de feina, pel sou, sinó en funció de l'esforç productiu que facin. I aquest esforç productiu està definit per la cotització internacional d'aquests minerals. L'estany, la plata, ara tenen un valor elevat. Treballen 10, 12, 14 hores per intentar extreure la major quantitat de mineral de les mines. I això s'ha de compensar amb la capacitat de venda que tinguin, perquè la legislació boliviana, pel que fa a l'estany, preveu que només que puguin haver-hi només dues empreses, una estatal i una privada, i els miners han de vendre a una d'aquestes dues empreses o a petites empreses. Van a disculpar, se me escucha, ¿no? ¿Verdad? Em poden sentir? Sí. Estoy en el área rural y tengo.
Estic en una zona rural i tinc problemes de connexió. Aleshores, com deia? Com els deia? La producció passa per un procés de comercialització que no controlen les fundicions per l'estany i per els altres minerals. Són empreses que aquí els anomenem comercialitzadores, que són les que recullen els minerals i comercialitzen, perquè les cooperatives no poden comercialitzar directament el mineral i no tenen els contactes. Aleshores, això fa que moltes vegades siguin de fer treballadors d'aquestes comercialitzadores i d'allà on es fonen els minerals, aquestes fundicions. Aleshores, això fa que a Bolívia normalment es treballen 8 hores per dia i 40 a la setmana. En canvi, ells treballen 12 hores i 6 dies a la setmana. Per tant, aquí hi ha un sobreesforç laboral. I això vol dir que a Bolívia hi ha un monopsodi, no un monopoli, és a dir, dues companyies. I això fa que 30% de les despeses laborals que hauria d'assumir qui dona la feina, l'assegurança mèdica que hauria de pagar, qui dona la feina, acomiadament, altres bonificacions, ningú les paga aquí. Les hauria de pagar qui dona feina, però qui no. No les reben totes aquestes compensacions i això fa que el preu del mineral que venen baixi. Això és el gruix del que volia dir. El mineral que s'extreu a les mines bolivianes amb aquest sistema, les comercialitzadores, aquestes empreses ho porten a les fundicions, a altres parts del món, i estan les cooperatives paguen 30% menys del salari dels treballadors i això comporta greus problemes. Per exemple, el cas de les dones. També hi ha dones que treballen i la persona que dona feina a Bolívia, una empresària, ha de pagar 15 sous quan la dona està embarassada i se li ha de donar 90 dies abans i després de l'embaràs. I a les cooperatives això no passa. Per tant, els miners, aquest valor 30% menor respecte a altres treballadors, no el gasten. Aleshores, no fan servir serveis de protecció personal. Es necessita la mina, per exemple, pulmó san, és un filtre perquè no entri pols, metal·litzada. Compren eines de feina de mala qualitat. Assumeixen el cost de les despeses bàsiques, despeses administratives, i eviten totes aquestes despeses que no són directes per la producció. I aquestes despeses no directes és seguretat, la feina del lloc de treball i despeses mediambientals. Per tant, hi haurà problemes per les persones, i en el medi ambient. És un sistema de flexibilització laboral i bàsicament el que es fa és reunir a les persones perquè puguin treballar en un espai, ajudar-los a vendre els minerals i, sobretot, a reduir la conflictivitat que es podria produir. Com que no tenen processos tècnics a l'interior de la mina, és possible que un miner estigui treballant en una zona molt mineralitzada i altres miners puguin ocupar aquest espai. En canvi, si hi hagués una llei, estaria molt ben regulat. Però aquí, en el cas de la mina, com que no hi ha propietat i tots són iguals, poden passar conflictes en el lloc de treball. I la cooperativa ha d'intentar reduir aquesta conflictivitat. Aquí, com es pot veure en aquesta imatge, hi ha conseqüències amb aquest sistema. I podem veure com el sostre cau. Aquí està caient i ningú ho repara perquè suposa una despesa molt elevada. Hem fet enquestes a les mines i hem vist que en els darrers 5 anys, el 85, 80% dels miners
d'una mina de 200 treballadors han tingut lesions a l'espatlla, al cap, als peus, en el darrer any un 10% han tingut lesions. El 40% treballa de més de 6 hores al dia drets i això al final té conseqüències greus per la salut. Com que no són propietaris de les mines, aquestes mines no tenen ventilació. El 95% dels miners estan exposats a gasos d'interior, gasos que produeixen els motors de dièsel, i les mines no tenen sistema de ventilació, ni pels gasos de l'interior de mines, ni pels gasos que es produeixen quan s'està perforant la roca o quan s'està dinamitant la roca. Para perforar la roca se requiere mucha agua, ¿no? Y entonces el agua tiene que llegar a las minas a través de sistemas de conexión y eso tiene un costo. Y son cosas que ellos se las evitan. Y más y se las evitan con, y teniendo consecuencias muy graves en la salud. No tenemos un dato preciso porque en la Caja Nacional de Salud, que es el ente encargado en esto, no nos los quiere proporcionar, pero la cantidad de trabajadores que han dejado la mina por silicosis es constante. La silicosis es el deterioro pulmonar, la perforación de los pulmones, que se da en el altiplano porque ellos inhalan polvos metalizados, ¿no? El Jesús, exceso perdona. De humedad del interior mina. ¿Sí? Perdona, Jesús, 2 minutos. Ya, voy a ser muy rápido. Entonces, hay problemas de reumatismo, hay muchas lesiones en la espalda. Y todo eso sucede, como les decía, porque ellos se van reduciendo los costos drásticamente, ¿no? Y al final, lo que sucede es que ellos reducen costos para elevar sus ingresos. Y esto provoca un trabajo insalubre y de alta peligrosidad. Lo que quiero comentar es este último, ¿no? Entonces, el problema para nosotros está tanto en lo local como en lo global. Que estos detalles que les voy mostrando, riesgos, peligrosidad, particularidad de las actividades mineras, no está contemplado en las estructuras de precios de los minerales y con ello luego podemos escalar hacia los insumos y los productos electrónicos. No está previsto en la escala del precio de los minerales porque es muy especulativo estos elementos que deberían componerse, ¿no? Tampoco está bien estructurado en estos precios, no está vigente las externalidades, o sea, la esperanza de vida de las personas decae y estas externalidades no se prevén en los costos de las materias primas, ¿no? Y por último, lo más grave es que esto que está pasando en Bolivia pasa en el Asia, pasa en el África, los estados, la estructura promueve la flexibilización laboral justamente para reducir los precios y estas son las consecuencias, ¿no? Y en Bolivia esta flexibilización laboral hace que estos pequeños productores extractores de minerales no tengan ningún control sobre el mercado de insumos, sobre los laboratorios químicos, sobre los mercados de venta al exterior de los minerales, lo que les pone en un estado de indefensión que hace que aparentemente se generen muchos recursos en la minería, pero esos recursos no necesariamente se quedan en la familia y vemos como en esa triste imagen de una señora el tremendo deterioro que existe en las personas como consecuencia de la actividad minera. Muchas gracias. Muchas gracias, Jesús. A mí solo se me ocurría cuando estaba escuchándole como la contradicción entre la buena prensa y las bonanzas que le vemos al mundo cooperativo acá en Cataluña, ¿no? Todos son buenas, y es verdad, o sea, quiero decir que acá en Cataluña son buenas herramientas, son buenas dinámicas de trabajo y las consecuencias nefastas que tiene el cooperativismo, seguramente acá no le llamaríamos así, en minas bolivianas, ¿no? En fin, bueno, para que tengamos, me hace pensar en que siempre tenemos que tener como el ojo puesto no solo lo que nosotras acá pensamos que quieren decir las cosas, sino en lo que pueden querer decir en otros puntos, ¿no? En otras partes. Y nada más, voy a dar paso a la segunda participación de la mesa de hoy. Le tengo aquí a mi lado, es Diego Martín, trabaja en la unidad de transición económica de la Oficina Europea del Medio Ambiente, tiene un máster en desarrollo internacional por la Universidad de Kent, la Escuela de Estudios Internacionales de Bruselas,
En la Oficina Europea del Medio Ambiente lidera el trabajo sobre materias primas, analizando la transición verde y digital desde una perspectiva medioambiental y global. Es coautor del informe que han publicado con Amigos de la Tierra Europa, que se llama Green Mining is a Myth, The Case for Cutting EU Resource Consumption, así que la minería verde es un mito, el caso para reducir el consumo de recursos en la Unión Europea, y pues tienes la palabra, Diego. Gracias por estar aquí. Hola. Bueno, muchas gracias por invitarme. Tengo un montón de diapositivas, así que voy a tratar de ir un poco rápido, pero tengo también un montón de información, así que si las quieren después, obviamente pueden hacer su propia investigación. Ahorita estamos pasando por un cierto tiempo en la historia de los humanos, de la historia reciente, muy interesante. Y ha habido muchas transiciones energéticas en la historia de la humanidad. Últimamente la transición energética verde, ¿no? Que básicamente se requieren muchos más minerales. Minerales en un cierto aspecto que nunca se han habido extraído en el pasado. Y de ahí voy a tener más detalles. Entonces, un poco de background. La Unión Europea está pasando por una crisis muy como... está muy ansiosa por el momento en recuperar estas materias primas, ¿no? A causa de la transición digital y la transición verde, que está por el Tratado Verde, el Tratado Verde que salió en el 2019, ¿no? Con la Comisión de von der Leyen. La crisis del COVID hizo unos impactos muy fuertes a las cadenas de suministro, creó una escasez del mercado y restricciones de la exportación también, ¿no? Las cadenas de suministro, Europa es muy dependiente en, por ejemplo, más del 90% de magnesio de China, 98% del borato de Turquía y el 85% de niobio de Brasil. Y muchos de estos materiales se necesitan para la industria pesada, ¿no? La aviación, particularmente la construcción y también en el sector de automóviles, ¿no? De transporte. Ahora, no solamente la Unión Europea que tiene estos problemas, también Estados Unidos, Canadá, Australia, Japón, Corea del Sur y China también están tratando de tener sus propias estrategias para recaudar estos materiales. Y últimamente, la invasión de Rusia causó aún más un problema para la Unión Europea, porque ya que, voy a hablar un poco más de eso, muchos de estos recursos vienen de Rusia. La próxima, por favor. También quiero poner un poco de background también en esto, un poco de fondo. Aquí vemos a la izquierda los límites planetarios, que mucho se ve del cambio climático y mucho se habla. Si pueden ver el cambio climático de arriba, climate change, hemos obviamente pasado sobre lo que... el límite planetario, ¿no? Pero si se ve la integridad biosfera, las nuevas identidades que en el año pasado se descubrió, ya hemos pasado a 5 de estos límites planetarios, ¿no? Entonces, la contaminación, tenemos muchos microplásticos en nuestros cuerpos, químicos, como que se dice en inglés, PFAS, Forever Chemicals, que el medio ambiente no los puede digerir, no sé cómo decirlo en español. Y el cambio climático ahorita tiene toda la atención, o mayormente la atención de los políticos. En cambio, podemos ver que obviamente hay otras preocupaciones. Sí, gracias. Y también quiero poner... solo ahí muy rápido, los puntos de inflexión planetarios, que son muy importantes, porque básicamente, si uno de estos puntos de inflexión, que ahorita los científicos están diciendo que ya hemos pasado uno de estos, o ya lo estamos pasando, causa como un efecto dominó, en el cual si ya pasamos por un punto de inflexión, entonces el resto comienza a caer y va a cambiar nuestra sociedad en sí.
en cómo crecemos la comida, el cambio climático va a estar peor, y bueno, entonces ahí los pongo ahí solo para que lo vean. La próxima, por favor. Ok, gracias. Entonces, regresando un poco a lo que estaba diciendo sobre la crisis o la ansiedad que voy a decir de la Unión Europea, aquí vemos a la derecha, a la izquierda, muchos de los países en los cuales provienen estos recursos de materias primas, ¿no? Podemos ver que China tiene la mayor parte de estos materiales, especialmente en las tierras raras. Y aquí está Maro Sefcovic, que básicamente dijo la necesidad para cumplir las metas del Tratado Verde requiere 60 veces más litio para el 2050, ¿no? Y bueno, esto requiere básicamente niveles de extracción que nunca se ha visto. La próxima, por favor. Ok. Y aquí vemos un poco también cómo nos situamos un poco en la... cómo se sitúa, más bien dicho, la industria minera. Ahorita, una industria minera, si yo te propongo la pregunta aquí, la mayor gente pensaría que la industria minera, nuestro colega Jesús ha hablado un poco de eso, del sector corporativo, pero la industria minera formal tiene muchos impactos ambientales. Se ha escuchado mucho de la minería en Congo, de la minería en Brasil, de las minas de Tajo Abierto, ¿no? Entonces, tiene en el conocimiento social, tiene una imagen muy negativa. Entonces, ¿qué hace la industria? Está tratando de cooptar este mensaje de que se requiere del cambio climático, que necesitamos, bueno, en verdad hemos tenido que hacer esto hace 30 años para no tener estos problemas tan severos. Pero bueno, estamos aquí en el 2023. Y la cosa es que ahora la industria minera trata de cooptar ese mensaje. Y aquí vemos abajo en Minerals in Climate Action, for Climate Action, este es del Banco Mundial. Básicamente, Climate Smart Mining o Clima Inteligente para Mina, no sé. Y también vemos ahí en arribita, Mining with Nature, que ahora a la minería está tratando de decir que no solamente en el pasado sí hemos destruido la biodiversidad, pero ahora la podemos crear. Entonces, básicamente están diciendo que pueden aumentar el nivel de biodiversidad en un proyecto minero. Y también a la derecha, o bueno, izquierda, vemos excavando por el cambio climático. Entonces, ahí viene la green mining o sustainable mining, minería sostenible. La próxima, por favor. Ok, un poquito más sobre la demanda de materias primas, que ya hablamos un poquito. Aquí vemos un reporte de Foresight. Bueno, disculpen, porque esto solo hablo en inglés y hay palabras que me olvido. Y bueno, aquí vemos un reporte que básicamente salió en el 2020 de la Unión Europea y ahí analizan bajo dos escenarios, un escenario de menos ambición y un escenario de más ambición. Y aquí vemos el nivel de disprosio de litio, de cobalto, de grafito, de neodimio, son muy, muy altos, a niveles que obviamente, como decía antes, nunca se han extraído. Y el problema también es que en el caso de disprosio, neodimio, especialmente de las materias raras, no hay ninguna mina en el mundo que saca materias raras como el material primario. Siempre viene de otros materiales. Entonces, lo que pasa, si un material que es el material primario no tiene un buen precio en el nivel internacional, entonces la minería no va a explotarlo tanto, ¿no? Lo que causa es que el producto, como en este caso las materias raras, se disminuye, ¿no? El nivel. Entonces, por eso es bien difícil tener, o sea, básicamente predecir el nivel de materias raras que se van a poder extraer en el futuro. Y la próxima, por favor. Aquí, entonces, bajo este caso, hicimos un reporte hace 2 años, y este reporte no lo voy a ir mucho en detalle. ¿Por qué? Porque las cosas han cambiado mucho desde que cuando escribimos este reporte, y lo voy a explicar un poco más. Pero básicamente queríamos un poco desafiar esta narrativa que estábamos viendo en Bruselas, que Bruselas obviamente domina la Unión Europea, y que todas estas leyes van a ir a los países miembros. Entonces,
teníamos que desafiar. Estábamos comunicándonos con movimientos sociales contra minas en Europa y estamos aprendiendo de cómo la minería en verdad se estaba comportando aquí en Europa, donde supuestamente tenemos las mejores leyes del mundo. La próxima, por favor. Entonces, estábamos encontrando que mucho se habla de la minería, extraer todos estos materiales, pero nunca, no hablamos mucho de la, del consumo y la producción. Como decía antes, estos materiales son raros por ciertos aspectos. No son raros porque si lo ves en el mapa, en el mundo, en verdad no son raros. El litio existe en un montón de lados. Pero donde se encuentran en concentración y que sean económicamente viables para ser extraídos, depende mucho en la geología. Entonces, por eso se dice que son raros, pero básicamente no son en sí raros, son difíciles nada más para sacarlo del suelo. Y entonces, la Unión Europea, como decía, es muy dependiente de otros países. Y nosotros en Europa, a pesar de ser 6 a 7% de la población mundial, consumimos el 30% de materiales primarios. Lo que significa que el resto del mundo solo tiene 70% de consumo, ¿no? Y en términos de extracción potencial, exponencial en el futuro, esta es una lectura de la doctora Alicia Valero, que es una capa, estaba hablando sobre en el futuro cuánto vamos a necesitar extraer a niveles que anteriores, ¿no? Entonces significa que en los próximos años vamos a tener que extraer 5 veces más oro que en la historia de la humanidad. Y el oro es uno de los materiales que se ha extraído mucho más en la historia de los humanos. Pero en el caso del litio es 2 veces más que en toda la historia de la humanidad. En el caso del cobre, es posible que en los próximos 80 años lleguemos al límite del cobre que se puede extraer, lo que causa un problema, en verdad, intergeneracional de justicia. Porque de aquí, en las futuras generaciones que todavía no existen, aquí en 100 años, necesitarán estas materias primas para tecnologías que no conocemos. Entonces, si extraemos todo ahorita, y obviamente por los límites termodinámicos no se puede reciclar todo, entonces tenemos mucho desperdicio, ¿no? Entonces, también quiero proponer ese punto. También el problema no solamente es de la extracción en sí, también es los desechos. Y en la Unión Europea, a pesar que la mayoría de gente me imagino que no sabe que hay una industria minera aquí, que no es muy grande, pero existe, especialmente en España y en Finlandia y en Suecia, básicamente los desechos de minería son el segundo más grande en toda Europa. O sea, de todos los desechos, la minería, a pesar que no es grande aquí, esto contribuye a muchos desechos. O sea, tiene el segundo lugar. Y a pesar de otros problemas, a pesar de las directivas de la naturaleza, para la protección de la naturaleza, nosotros en Europa todavía tenemos problemas en proteger a zonas biodiversas, ¿no? 60% de las especies y 81% de los hábitats están de una conservación desfavorable. Ahora lo que pasa con estas minerías en Europa, que se va a explotar, según la Unión Europea, quiere explotarlas en zonas biodiversas, que se llama Natura 2000. Ahorita se puede hacer, técnicamente en la directiva, se puede extraer minas, pero el problema es que las minas que existen en Europa por el momento mayormente son de no son de metal. Ahora la extracción que se va a necesitar para los paneles solares, para los turbinos de viento, necesitan materias primas, pero necesitan metales como el cobalto, las materias raras, como decía. Y entonces la Unión Europea y muchas compañías están viendo a las zonas biodiversas, porque Europa es una región
muy pequeña. No es como Australia o Brasil o Estados Unidos o Canadá, donde una mina puede estar muy, muy lejos y la gente no se da cuenta. Bueno, las comunidades indígenas sí se dan cuenta, pero las capitales están bien lejos de esos, ¿no? Por la próxima, por favor. Ahora me voy a mover un poquito muy rápido. Sorry. Sí, ok. Entonces estamos viendo aquí el consumo, el nivel de consumo. Lo analizamos un poco también en nuestro reporte y vimos, indicamos, y esto es un poco como una proyección, porque los números son un poco difíciles de calcular, más bien porque muchos países miembros no reportan el nivel de consumo de sus países, o lo reportan, pero hay muchos esto... Hay muchos, unos reportan un año y el próximo año no. Entonces, no tenemos la data ahí, que está suficiente. Aquí a la derecha se puede ver la producción total de metal desde 2013 y cómo va a subir exponencialmente el nivel de consumo de todo el mundo, ¿no? Solo por decirlo, en 2020 se encontró que la extracción, o básicamente los productos hechos por el hombre, o los humanos más bien, han sobrepasado el peso neto de la biomasa. Entonces significa que nosotros como humanos hemos construido más en peso que existe naturalmente. Eso para un poco relacionarlo. Próximo, por favor. Y entonces estamos viendo a la Unión Europea queriendo tener más minas en Europa. Y aquí hay uno de los muchas minas que se están tratando de explotar. Podemos ver en España en sí, y de hecho esta es una subestimación, porque hay muchas más, y seguro ustedes ya saben. En la izquierda, esa es una protesta en Covas do Barroso, en Portugal, donde yo estaba hace 2 años con las comunidades ahí resistiendo una minería de litio, ¿no? Próxima, por favor. Y aquí también, si quieren hacer una investigación también, esto es en España. Estamos hablando mucho de los derechos ambientales y los derechos humanos. Aquí en Europa nosotros somos los mejores, bla, bla. Así te dice Bruselas. Hay una, no sé, los europeos son muy buena gente y se creen los reyes del mundo. Y en cambio en Europa también tenemos estos problemas, especialmente en España. Se puede ver que hay muchos casos que ya han sido subidos en la página web de Minob. La próxima, por favor. No voy a hablar tanto de los impactos del coste de minería, pero quiero decir una cosa. Hay una fundación que desafortunadamente no ya existe, ya perdieron sus fondos, pero la Fundación de Minería Responsable tiene un índice cada año, bueno, a cada 2 años. El último, en el 2022 y en el 2020, encontraron que ninguna minería en el mundo llega al nivel requerido para decir que es una buena mina a nivel ambiental y social. Anglo American es la compañía que se destaca mejor, pero aún así ellos no llegan a ser una buena compañía. Hay unos proyectos que sí son mejores que otros, pero eso en como industria es un problema, los derechos humanos y los derechos ambientales. Entonces, cuando uno dice, ¿qué es la minería verde? Cuando notas en la evidencia, no existe, ¿no? Minería verde de repente puede existir en el futuro, pero por el momento no está. La próxima, por favor. Y una más. Sigue abajo. Abajo otra más. Eso es para su investigación propia. Entonces, en 2 semanas va a salir una estrategia de la Unión Europea. Básicamente, la Unión Europea en sí ha analizado en la solicitud de evidencia, ha analizado 6 áreas importantes de identificación para mejorar la situación de Europa que no tiene estos recursos, ¿no? Obviamente, la baja diversificación de las fuentes de suministro de la Unión Europea. O sea, como decía, dependencias de otros países, hay escasez, el potencial sin explotar todavía del suministro de la Unión Europea. Los permisos que normalmente una mina toma 16 años o 10 a 20 años en salir a
a la luz, ¿no? La Unión Europea quiere hacerlo 3 veces más rápido. Y esto significa que la minería se va a crecer mucho más en la Unión Europea. Falta de financiación, supuestamente, pero en verdad, si hablas con la minería, ellos dicen, no, nosotros tenemos, la financiación no es un problema, sino los permisos son el problema. Bueno, monitoreo y gestión de riesgos. Básicamente, la Unión Europea cree y tiene miedo, como pasó un poco con el COVID, en el cual si unos países como Francia y la Alemania requieren estos recursos, otros países como Eslovaquia, Rumania o Italia, de repente, que no tienen la potencia de Francia y Alemania, de repente no tienen estos recursos, lo que obviamente va a afectar su industria. Entonces quiere hacer un mercado único que sea mucho más fuerte y tener mucha más esto, a prevenir choques básicamente de cadena de suministro. Obviamente los impactos sociales y ambientales lo reconocen y quieren mejorar eso. Pero eso es como un segundo punto, no es el primero, desafortunadamente. Y bueno, también investigación e innovación. ¿Puedo ir a la última? Y sí, cerramos. Sí, sorry. Porque tengo muchas recomendaciones y he puesto más de corto plazo que hay. Obviamente, no, la vas a encontrar en todos lados. No es tan diferente. Lo que sí quiero resaltar que es diferente es que la debida diligencia, que se está hablando, hay una ley de debida diligencia ahorita, es una herramienta muy buena, pero no va a solucionar el problema. ¿Por qué? Porque el problema es que las economías están creciendo a 2 a 3% cada año, bueno, quieren, ¿no? Lo que significa 2 a 3% más de los recursos naturales y 2 a 3% energía más y más, porque los tres están ahí, están muy, muy, muy alineados. Entonces, ¿qué necesitamos? Necesitamos movernos hacia un uso racional de recursos, lo que significa esta pirámide que es inspirada por la pirámide alimenticia, si ya la han visto, de repente la reconocen, es que primero necesitamos el sufficiency, no sé cómo se dice en español, suficiencia y la sustitución, que son muy cruciales. Por ejemplo, en el caso del sodio, es una batería que puede competir muy bien con el caso del litio, pero no tiene la infraestructura en el momento financiera que tiene el litio, porque los inversores ya conocen bien el litio y invierten en ello. Pero en el sodio, por ejemplo, es muy compatible, es mucho mejor para el medio ambiente, obviamente, en términos de eficiencia, no es tan buena como el litio por el momento, pero es muy competitiva. También nos movemos a una sociedad de circularidad y eficiencia, porque ahorita esto se está hablando nada más de la economía circular, pero la economía circular también tiene problemas y de repente lo podemos hablar. Y últimamente se extrae estos materiales que se necesitan, ¿no? Porque en el momento, si pudiera enseñarla, la pirámide en la Comisión Europea está al revés. Primero, extraemos todo lo que necesitamos y de ahí nos preocupamos de todo. Por ejemplo, en la ley que va a salir en 2 semanas, un miedo que tenemos nosotros es que el sector de reciclaje, que obviamente lo necesitamos aquí en Europa, mayormente no reciclamos los materiales. El litio, por ejemplo, tiene 1% de reciclaje en el mundo. Termino aquí. Tenemos miedo que el reciclaje es visto como la economía circular, cuando obviamente hay uso, reuso, eliminación de materias primas que están mucho más, que son mucho mejores que el reciclaje. El reciclaje aún sigue contaminando y bueno, es bueno, es mucho mejor que materias primas, pero obviamente en la economía circular hay otras etapas que deben tener esto más importancia, ¿no? Pero bueno, de repente lo podemos hablar, si quieren unas preguntas, aquí estoy. Muchas gracias. No sé cómo lo tenemos. Tenemos tiempito para alguna pregunta, si queréis, y así pues. Por aquí hay un par. Vamos a intentar ir rapidito también con estas. Y estamos casi en tiempo. Sí, vale.
¿cómo ves el mundo en 2030 con la agenda Davos del UEF, que quieren aplicarlo ahora todos los políticos, la agenda 2030, con el tema de los recursos naturales que están subiendo exponencialmente? Y que me acuerdo que David, un periodista que asesinaron en Burkina Faso, iba a hacer un documental de cobalto. ¿Cómo ves el mundo de aquí a 2030? Igual hacemos las preguntas y luego se contestan todas. Sí. Vale, la mía es para los dos. Precisamente Bolivia es el país con más suministros de litio en el mundo debajo del Salar de Uyuni. No sé qué me pueden decir tanto desde la perspectiva de la Unión Europea como desde la perspectiva de Bolivia misma sobre este tema. Gracias. Gracias por las presentaciones. Mi pregunta es, ¿cuál es la solución? Es decir, si no hay minería verde y al parecer todas las minerías tienen un impacto grande social, ¿cuál es la alternativa para obtener los minerales que se necesitan para una transición verde, pero también justa socialmente? Voy a responder a la primera pregunta y a la última pregunta, ya que están muy relacionadas. En básicamente la agenda 2030, desafortunadamente no toma para nada en cuenta en la suficiencia, solo cree en el crecimiento económico, sino el crecimiento económico más limpio, supuestamente, lo que se llama crecimiento verde. El problema del crecimiento verde es que requiere muchas materias primas, como ya hemos visto. Lo que yo he dicho, básicamente, ese es el crecimiento verde, ¿no? Y entonces, en el mundo futuro, que siga la agenda 2030, es mejor que nada, obviamente. Eso sí, hay muchas buenas cosas, como por ejemplo derechos de la mujer, ¿no? Un mundo sin hambre, el primero, que obviamente bajo un crecimiento verde es imposible, en verdad, un mundo sin hambre, y nunca desafía el nivel de consumo y producción, ¿no? Que es el problema más grande. Entonces, ¿qué es la solución? De ahí vemos. Yo tengo, de hecho, si puedes ir a la cuarta diapositiva, digo, a la 19 se llama. La solución es básicamente, es corto plazo y largo plazo. En el corto plazo se necesita, obviamente, diligencia debida, que sea fuerte y que incluya el sector minero y que la gente tenga acceso a civil liability, a responsabilidad civil, ¿no? Acceso a las cortes, que las comunidades indígenas sean reconocidas en esta la diligencia debida que está siendo discutida ahorita en el Parlamento. Pero también necesitamos movernos objetivo más bien, de reducción de materias primas. Tenemos ese objetivo con emisiones de carbono, ¿no? Que se dice 55% para el 2030. Solo es emisiones de carbono. Como yo enseñé con los límites del planeta, el cambio climático es solo uno de los 9 límites del planeta, ¿no? Entonces, lo que decimos nosotros, si ya tenemos un objetivo para 55% para el 2030 de reducción de emisiones de carbono, ¿por qué no tenemos lo mismo para materias primas? Entonces, lo que nosotros estamos diciendo es, para el 2030 debemos de tener una ley vinculante de reducción de 30% para el 2030. Se puede hacer 45% para el 2040 y para el 2050 un 50-60% de reducción de materias primas de la Unión Europea, lo que significa que cada país como España, Lituania, Estonia, lo que sea, tuvieran diferentes objetivos porque su nivel de consumo es muy diferente entre país y país, entonces tiene que ser justo y por eso necesitamos data, por eso dije más temprano
que es muy importante que los países en sí hagan la investigación de cuánto materias primas están llegando a sus países, que reportan esa información para que nosotros podamos tener unos objetivos mucho más correctos, ¿no? Reportamos mucho de la información de los las emisiones de carbonos, pero no se hace lo suficiente para materias primas. Entonces, el objetivo de 50-60% para nosotros es muy importante para el 2050. Vamos a darle un espacio a Jesús para que responda también. Adelante, Jesús. Sí. Bien, consultaban sobre la perspectiva del litio. Nosotros también estamos investigando el litio y lo que está haciendo Bolivia. Como seguramente conocen, todo recurso mineral en Bolivia es considerado estratégico y es administrado desde el Estado central, ¿no? Bolivia ha tenido dos procesos en los últimos 10 años de querer extraer eficientemente el litio. Uno que se llamaba la extracción por evaporación, que era lo que se ha probado los últimos 8 años y en los cuales se han determinado que es muy lento el proceso de extraer litio de los salares, lo que iba en contradicción con esto de la transición verde y la gran demanda mundial de litio, ¿no? Y en los últimos 2 años hemos cambiado a la extracción directa de litio. El problema con estos dos sistemas es que en ambos la normativa que se está generando para la extracción de litio está en función a las negociaciones que se hacen con otros actores. Teníamos antes del 2018 un contrato con una empresa alemana que se iba a encargar de la extracción del litio, pero por cuestiones políticas esto se cayó junto con el gobierno de Evo Morales, y actualmente tenemos un contrato con un convenio con una empresa china, ¿no? La perspectiva es que para el año 2025 Bolivia va a estar produciendo 65.000 toneladas métricas de litio, ¿no? Esa es la perspectiva. Sin embargo, el problema es que en ambos procesos se buscaba no producir materias primas, se quería llegar hasta los cátodos de litio, ¿no? Y fruto de las negociaciones y los acuerdos marco país, ni con el contrato fallido con una empresa alemana, Axisa, si no me sé cómo se llama, ni con los chinos se ha logrado esto, ¿no? Entonces, la apuesta del gobierno boliviano era dejar de ser un productor de materias primas y llegar a producir insumos, que son cátodos de litio, para luego llegar a la batería, ¿no? Entonces, la política nacional de soberanía que se llama acá y que pretendía que vayamos a un proceso de industrialización mayor del litio, no se está dando porque obviamente hay diferencias tecnológicas que el norte no está dispuesta a transferir fácilmente, porque también dejaría de tener control geopolítico de estas materias primas. Muchas gracias, Jesús. Aquí vamos a hacer un pequeño, o sea, os vamos a pedir unos minutitos más, porque precisamente viene a colación del tema este del litio. Desde Alternativa Intercambia en Poblas Indígenas estamos produciendo un documental, una docuficción sobre extracción de litio y sobre las consecuencias que tiene en comunidades indígenas en los salares argentinos, no en Bolivia, sino en Argentina. De hecho, en Argentina ya hay extracción de litio desde hace muchas décadas y también en Chile, incluso desde hace más en Chile, y los efectos ya se están viendo. Entonces, simplemente es como un tráiler del documental que presentaremos en unos meses. Son 3 minutitos y, mira, pues nos ha venido muy bien esta última pregunta para hacer el enlace. Muchísimas gracias por la paciencia, muchísimas gracias a Jesús y a Daniel por sus presentaciones y a todas las ponencias anteriores que han sido súper interesantes. Y nada, ponemos el tráiler y ahí cerramos. Gracias. Gracias.
principio utilizadas por los nuevos dispositivos son las que más energía renovable acumulan y ayudan a combatir el cambio climático. Respetamos las normativas ambientales y estamos en constante diálogo con las comunidades originarias de nuestra puna, garantizando su participación en todos los procesos. Jujuy, provincia verde. La empresa y el gobierno entraron como si nada, digamos. No se respetaron los derechos de los pueblos en caso... Nosotros decíamos desde la consulta previa, que son antes de entrar a una casa, a un hogar, tanto la empresa, el gobierno, tienen que pedir permiso. ¿Vino la empresa en algún momento a pedir que... No, nos mandan folleto que es escrito en chino, no lo entendemos. Estamos en, nosotros nos corresponde, estamos en nuestras tierras ancestrales que dejaron nuestros abuelos. Creo que tenemos derecho. Ellos tenían en el salar dos arroyos. El trapiche colapsó porque la demanda de agua dulce de la minera lo llevó a quedarse sin reservas hídricas. Y ahora quieren canalizar el río de Los Patos. La comunidad de seres silvestres, tanto animales como plantas, está languideciendo lentamente. E incluso, digamos, los habitantes humanos que tenían una vida pastoril productiva, eficiente y próspera, digamos, se han reducido sus ganados a nivel de la subsistencia. ¿Y a dónde tenemos la vicuña nosotros? Planta baja. ¿Sí? Entonces nos estamos contradiciendo nosotros mismos. Si algunos hermanos plantean todavía aceptar los emprendimientos de las empresas mineras, en este caso no es una simple empresa, son megas empresas que nos van a saquear el agua, nos van a dejar la contaminación. Ustedes han visto el territorio que ellos solicitan, es toda la cuenca. No han tenido en cuenta nuestro territorio, el asentamiento poblacional, los pastoreos. Ese es el trabajo que nosotros hemos venido luchando hace mucho tiempo, la conservación del territorio. ¿Ve? Así son los gobiernos, te engañan, te vienen, te engañan. Ahora, para sacar lista, así va a ser, va a venir a engañar. ¡Ay, ay, hermanos! ¡Ay, ay, ay! ¡No al litio! ¡No al litio! ¡Le afirmamos, no al litio! ¡No al litio! ¡No! Bé, moltes gràcies. Ara ens hem quedat amb les ganes de veure aquest documental sencer. Ja el veurem quan tinguem l'oportunitat. Abans de marxar i d'acomiadar-nos ja d'això, donar-vos res, algunes petites informacions. Primer de tot, recordar-vos que aquí fora teniu la informació sobre el projecte i el procediment per sumar-vos a les al·legacions contra l'iniciativa minera de les Naves, presentada per l'associació Plataforma No a la Mina de Canyaveral, que us he comentat abans. Recordeu-vos que això que ho teniu a fora i que us en podeu informar aquí. I llavors, fins aquí, diguem-ne, a l'última sessió d'aquest dia de jornades del Mobile Social Congress, donar-vos les gràcies per haver estat aquí doncs, tota la tarda escoltant totes aquestes reflexions dels diversos participants. Doncs gràcies als participants, als ponents, a les moderadores, als que heu seguit aquí i als que ens esteu seguint en directe i a les entitats col·laboradores i amigues que heu fet possible també doncs, que el Mobile Social Congress sigui possible. També gràcies a l'equip del Pati Manning i a l'Ajuntament de Barcelona també per fer-ho possible. Recordar-vos, aquest esdeveniment està organitzat per la campanya electrònica justa de CETEM Catalunya, que treballa per denunciar les vulneracions ambientals i laborals de la indústria electrònica actual mitjançant tasques de sensibilització, mobilització, formació i incidència. Si en voleu saber més, podeu visitar la pàgina de CETEM Catalunya, on trobareu tota la informació. Podeu seguir a les xarxes de CETEM, que també doncs, van penjant tota la informació d'electrònica justa i de totes les campanyes que tenen. I recordar-vos que això no acaba aquí, perquè aquesta doncs, és una primera jornada del Mobile Social Congress, però que tot això continua demà i passat.
i us recordaré que és el que podeu fer demà i passat en aquest marc. Demà seguirem amb un cinefòrum en el qual projectarem el documental eLife sobre els residus electrònics i farem una tertúlia amb en Robin, que és expert en reciclatge d'electrònica, que donarà com una visió això crítica al documental. Això serà aquí mateix, al Pati Manning, a 6:45, o sigui a les 18:30, i serà possible només veure-ho presencialment, així que us esperem demà aquí a les 16:30. I dissabte, al Convent de Sant Agustí, d'11 a 2, hi haurà una jornada a l'aire lliure on es farà un cafè de reparació, una install party, i hi haurà jocs també de consum responsable pels més petits. Així que us esperem a tots a que vingueu i participeu del Mobile Social Congress, també de que piuleu què us ha semblat tota aquesta jornada i, per tant, ens veiem doncs, demà i passat. Moltes gràcies.